Anem a començar el ple ordinari del mes de gener, el primer ple de l'any. I com sempre anem a guardar un minut de silenci en memòria de, tots de totes aquelles dones que han patit algun tipus de violència de gener, inclús aquelles que han, que han mort no? en mans dels maltractadors i també eh, per aquells veïns i veïnes que han mort per la enfermedad del Covid. Muchas gracias. Seguimos sí, en el orden del día. Actes de las sesiones anteriores ordinarias del 21 del 11 del 2002. I la del 26 de 2000, perdón, 2000 2022 y 26 del 12 del 2022 alguna cosa al respecte. Les podem per aprovades? Vale, moltes gràcies. Bueno, continuem el segon punt, control de l'actuació de les òrdes de govern, resolució segre de la número 3391 fins a la... de la número 3392, està mal. Sí, no, perquè acaba, any, correcte, 3.391 del 9 de, de, de desembre del 2022 fins a la 185 del 20 de gener del 23, correcte. Comença numeració en l'any 2023. I també al mateix temps anem a tractar les juntes de govern local de la 48 del 7 de 12 de 2022 eh hasta la do, hasta número 2 del 2023. Senyor Mateos. Sí, muy buenas, señor alcalde. En primer lugar, nos alegramos de ver y aquí también ya la concejala de María Histórica poder participar en los plenos. Eso es buena señal. Y a continuación, respecto a las preguntas de las actas de la Junta de Gobierno, en la M48, eh, en el punto 2.12, estamos sobre la aprobación del reconocimiento de la obligación de gasto correspondiente a una relación de facturas. Que no han sido fiscalizados previamente. ¿vale? Entonces, aunque entendemos que pues en el día a día pueden haber actuaciones que, que escapan un poco de lo que es la previsión, sí que nos preocupa que después de tres años, yo creo que hay actuaciones que ya las hemos dicho más de una vez, como es el tema de las horas de máquinas, por el tema de trabajos. en lo que es en, pues en la parte de la edad, todo y tal. Que yo creo que tenemos que establecer ya un plan serio con, esta actua con, con actuaciones de estas, que los importes son, son elevados. Entonces, nuestra pregunta es si existe alguna previsión con respecto a este servicio y otros que se repiten, no voy a enumerar los que son los más importantes, para poder, antes de que acabe el mandato, por lo menos tener claro que estos expedientes, hay un inicio ¿no? de una licitación de este servicio. ¿Vale? Luego en la acta M49, y va asociado también a la M50, porque en la M49 vemos en el 2.3 lo que sería la aprobación de la factura asociada a la Dirección Facultativa y Coordinación de Seguridad y Salud respecto de las obras que se han llevado en el Edificam, en el Colegio en el San Roque. Y luego vemos en la acta M50 otra factura que se aprueba. ...por un importe de 500 y pico euros, ¿vale? Entonces, no, saber cómo se ha producido ese desglose, si son... ...claro, si estamos hablando que es del mismo contrato, del mismo servicio... ...se han metido dos facturas, o son dos facturas independientes... ...y también un poco saber, eh, porque el otro día estuvimos en el Consejo Escolar... ...del propio colegio, hay muchas quejas en este caso por parte de los acabados de las obras y evidentemente, parte de esa responsabilidad, pues, recae en el seguimiento de la propia también, dirección facultativa. y se nos trasladaba, pues, como que la dirección facultativa no había aparecido por ahí. entonces, claro, estamos pagando por unos servicios prestados ¿vale? donde hay otra factura más que no sabemos por qué se corresponde cuando tenemos la queja del propio centro. no, en cuanto al servicio, ese que se ha prestado entonces. Igual que en una obra, si hay algo que no está bien realizado, pues a lo mejor eh, se hace alguna observación o lo que sea, pues aquí también. ¿no? Y luego estaríamos en la acta de la Junta de Gobierno, la M01, no tenemos ninguna pregunta, la primera de enero. Y sí que sobre la segunda acta, en el punto 26, cuando se habla del contrato de la redacción. Para la documentación necesaria para la modificación puntual ¿no? del plan general que dé cobertura a ese centro de salud, ¿no? eh, en, el, en Carmen Valero, nos preocupa que eh, el propio antecedente que justifica el contrato y la modificación puntual prevé también la propia que el proyecto sea insuficiente y que prevé un número de alturas en la propia modificación de planeamiento. Como consecuencia de una previsión de que ese centro se tenga que volver a ampliar. Entonces, claro, nosotros no, ver esa justificación en el propio documento como diciendo que lo que vamos a hacer ya es un parche porque necesita futuras ampliaciones, no lo entendemos. Y más cuando plantea cuatro alturas en ese entorno donde existe una densidad edificatoria, planta baja más tres, ¿vale? Entonces, si planta baja más 3 ya es una densidad edificatoria, porque además plantea una ocupación del 100% de la parcela, nosotros eh, hay algo ahí que no acabamos de entender. Entonces, una es: ¿esa modificación es de tipo estructural? ¿Es solamente de ordenación pormenorizada? Y luego la segunda pregunta sería: en los cuatro hitos que tienen previstos, ¿no? ¿Cuándo se tiene prevista lo que sería el inicio con la consulta pública? Bien, empezando por el final, señor Mateos, efectivamente, no sé si usted ha leído el informe dentro del expediente de, de la construcción del nuevo centro de salud, que lo primero que hay que hacer es cambiar el suelo dotacional de cultura y, y creo que es cultura y, y educación, correcto, creo que también deportes, va todo junto. Cambiarlo a sanitario y es lo que se ha contratado. El, el, se han contratado esta empresa para que ellos mismos vayan cambiando lo que es la finalidad. De lo que es este solo dotacional. Le comentaba si sí, ha visto el expediente, porque en ese expediente, vagamente recuerdo, tampoco literalmente porque no lo tengo aquí, pero recuerdo que dice que tenemos que tener preparado ese centro de salud con una planta baja más dos, pero que lo dejamos preparado también con otra por si acaso. Lo cual quiere decir que a lo mejor es en previsión del crecimiento de la población, si en un futuro tuvieran que hacer más, a, más ampliación del centro de salud, deduzco que será por eso. Entonces. Entonces, eh, respondiendo a su pregunta, eh, el centro de salud en un principio con esos 2.000 metros, que es lo que tienen previsto ellos hacer, hay más que suficiente, pero lo que entiendo también es que ellos pues, tengan previsto pues, dejar una capacidad superior pues, si en un futuro necesitan más espacio. Respecto a... Y la pregunta es cuando, generalmente, según me comenta el técnico, lo que es la modificación puntual del plan general urbanístico, que es una modificación puntual de lo que es el suelo dotacional, estaríamos al, alrededor de ocho o nueve meses. Espero que para antes de final de año poder empezar las obras o, como mínimo, el proyecto. Saben ustedes que desde Consellería tenemos ya dotados 4, creo que son 4,6 millones de euros los cuales una cantidad ya está para el 2023, otra para el 2024 y otra para el 2025. Respecto al colegio de San Roque, me preocupa lo que me está comentando, que en el consejo escolar pues, la gente estuviera descontenta, a lo mejor por las deficiencias, las deficiencias que puedan haber en el colegio. No, no, no tengo ninguna noticia al respecto, seguramente la habrán trasladado a la oficina técnica o a la concejal. Vale, pero no pasa nada. Yo mañana me preocuparé, hablaré con el técnico que me diga exactamente de lo que están hablando, pero vuelvo a repetir, no es un tema político. Al final hay unas garantías que se tienen que cumplir, entiendo perfectamente que si hay algo que no está bien, se tenga que subsanar. Es más, si hay que subsanarlo, se subsana cuanto antes, señora concejala, porque está dentro de la garantía, no, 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 no hace falta. Es, no, estoy hablando para que usted vaya tomando nota y si está dentro de la garantía porque la obra acaba de terminar pues todo aquello que no esté bien pues tendrá que subsanarlo la empresa que ha terminado las obras en cuanto a la otra factura que usted comenta de los 500 y pico la verdad es que es la primera noticia que tengo igual deduzco que es por el suplemento de los 500 y pico euros de más que hay de facturación de dirección de obra facultativa lo que usted comentaba Deduzco que será a lo mejor por el suplemento de, de, de coste de la obra, que a lo mejor pues, también habrá suplementado la dirección de obra, es sentido común, pero no obstante, lo averiguaré también. Y respecto al tema de los trabajos, efectivamente, mire, esto viene de hace muchos años. El tema de los trabajos de la maquinaria y que es. En algunos casos son repetitivos y en otros no. Pero la oficina técnica, el problema que tenemos es que está bastante saturada de trabajo, eso es bueno, significa que están haciendo pues nada, está la máquina está a tope. Entonces, realmente pues los, los pliegos de condiciones los tiene que hacer, los tiene que confeccionar los técnicos. A lo mejor tendremos que hacer una pequeña reflexión y, y dotar una cantidad y dotar de una cantidad económica para que se haga una empresa externa y que de una vez por todas tengamos esa confección de los pliegos de condiciones para todas las, las horas que, que utilizamos, ya no solo en grúas, estamos hablando también del mantenimiento del, del, del parque natural, de, de lo que es la agricultura, etcétera. Es verdad, es verdad. Deberíamos de meterle ya a mano, pero ya le digo que seguramente tendremos que ir a una empresa externa que haga los pliegos de condiciones, porque no tenemos suficientes recursos para hacerlos en la oficina técnica. Muchas gracias, señor Mateos. Eh, señora Sánchez. Sí, tinc dos preguntes. Bona nit. Eh, tinc dos preguntes del acta de la Junta de Govern del 23 del 12 del 2022. Una relativa a unes obres que s'han fet de reparació i conservació de les dependències sanitàries de l'escola multiesportiva contra una subvenció de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives i en tractar-se d'una subvenció que va adreçada per a crear una bolsa de suport a les famílies a nivell de conciliació, no entenc molt bé quina cabuda té aquestes obres, aquesta intervenció i on s'ha fet, si m'ho podria esclarir. I la segona pregunta eh, té relació amb una resolució d'alcaldia que també està en els actes de la Junta de Govern, del, del 9 de gener del 2023, en les quals s'externalitza el servei de professorat de València i com que no és la primera volta que se privatitza el servei educatiu de l'Escola de Formació de Persones Adultes, eh, requereix d'una explicació política i de si van a continuar en la línia de privatitzar l'ensenyament públic de l'Escola oficia... de, de Persones Adultes que tenim al poble. Bé, la línia política li conteste que no, no, és nostra, no és nostra voluntat, però com bé vostè estava antes també en la comissió de seguiment de projectes europeus, sabem vostès la mancança que tenim avui dia per a poder trobar bolses de gent, en, per exemple en València, que vulgui donar una sèrie d'hores en una població, perquè al final, doncs mentre se desplacen o no se desplacen, que estan dues hores, que estan tres hores, no es ve a cuento. I la veritat és que al no trobar gent és que anar sempre a alguna empresa. No és ni més ni, més, ni, menys que això, la regidora. Li ho dic en confiança i vostè sap que el que li està dient de ser No tenim ninguna intenció de privatitzar, sinó que, per desgràcia, avui en dia, bueno, per desgràcia no, jo crec que estem d'enhorabona, perquè quan no n'hi ha molts es vol dir que la gent està treballant o que està fixa en algun lloc, però que no és l'esperit d'aquest equip de govern, no és així. No és ni més ni menys que donar servei i per a donar servei hem d'anar-nos -se a una empresa per a que es garantisse que et puguen donar el Valencià en aquesta població. Respecte a lo que les obres de la del, això està ficat dins del pla corresponsable, perquè no sé si vostè sabrà, que sí que ho sap, perquè a jo sé que vostè se preocupa per aquest tipus de coses, aquesta sèrie de xiquets i xiquetes que estan fent multiesport, perquè en aquests moments millor no s'han decantat per el bàsquet o per el frontó o per el futbol, o per, per el patinatge, doncs pues, eh, l'Ajuntament de Silla de totes les vespres fa, té unes, té unes persones que estan donant eh, multiesport eh, gratuïtament per a la gent del poble i entonces hi ha uns vestuaris que, que estaven per eh, anem a dir que se podien eh, adequar i dins de la subvenció ixa sí que es deixava la condició d'adequar fer los nous no, però adequar-los sí. Entonces, pues hi per això. Per què? Perquè els xiquets estan des de lo que és la galotxa i des de la galotxa fins a lo que és el pavelló on estan els frontó, la veritat és es que són si entre 7 i 10 o 12 anys i estan molt junt i és molt perillós. Entonces, cada vegada que la professora o la, o la monitora tenia que anar-se el monitor, tenia que anar-se acompanyar un xiquet, tenia que deixar els altres. Però sí que forma part de la, del conveni, vale? Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies, bona nit. En principi, per la majoria dels decrets i actes eh, passarem per diferents departaments. Eh, tan sols sí si que volguera preguntar per, per un d'ells, eh, que és la resolució 3622 de 30 de desembre, que és per baixes de rectificació per exerc de exercicis tancats i corrent. Eh, majoritàriament, en aquest cas, este, este decret és de minoracions per subvencions, eh, de minoració dels drets per la minoració de les subvencions. El eh, que estranya és es que n'hi ha alguns que són de 2022, però n'hi ha altres que són d'anys. Quina és, senyor Ventura? Perdona, i així si no mirem. Resolució 3622, 3622, de 30 de desembre de 2022. Està bé, Vale, pues deia que, que bueno, n'hi ha minoracions de diferents tipus de subvencions, alguns de tallers d'empleo, de tallers d'ocupació, eh, de diferents imports, eh, són, vamos, 10 o 15 expedients aproximadament, eh, per un total de 172.100 euros eh, eh, en xifres redones. La, el, pareix que el major és eh, també per l'actuació de, la rehabilitació de la torre musulmana, que se tenen que tornar 79.000 euros o la minoració de la subvenció és de 79.000 euros per excés de financiació o perquè no s'ha justificat suficientment la, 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 subvenció. Entonces, espero si ens podien donar alguna explicació. Gràcies. Respecte al tema que vostè diu, que sigues sí de bé, és que la quantitat més, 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 la que més escandalosa són 79.000 euros de la minoració de subvenció de Valenciana, estes de finançament, fons europeus de desenvolupament regional, fet de rehabilitació de la Torre Musulmana, n'hi hauria que preguntar-ho perquè deurà estar en l'expedient, que és tot allò que hem tingut que tornar, o bé perquè no s'ha executat o bé perquè realment aquests diners no han fet falta a última hora. N'hi hauria que veure i serà la resposta que li tindrem que donar. Respecte a lo que és lo de més que són aquests picos, sí que li puc contestar que el 90% són consultori de tallers d'escola. Ho han comentat així alguna vegada, i si no ho recordo altra vegada, el recorde sense ningú problema. Cada vegada que un alumne d'un taller de formació agafa la baixa, l'Ajuntament es fa càrrec de la baixa. Ho sabien vostès això? Doncs pues això són tot baixes. Manteneu el que vull dir-vos o no? I si algú no és que agarra la baixa, sinó que se deixa a mitjan curs lo que el que és el taller de formació, nosaltres doncs també es fem càrrec. Això és, ni més ni menys. A més, tot allò que ens paguen, el que n'hi ha que suplementar fins al salari mínim interprofessional, que tot els anys i com vosaltres resulta que estem un any sempre retrasats perquè comença el dia 30 de desembre de l'any anterior, i aquest percentatge també el hem d'assumir nosaltres. És el preu que n'hi ha que pagar per tindre aquests tallers de formació, que jo crec que són positius per al poble de Silla, perquè està donant molta feina a la gent, i al fill i a la cap, al final, és el que vostè està dient si són 70, 80, 90 mil euros el que són el que tenim que pagar a lo millor per tindre a 70 persones, inclús són 7 tallers el que tenim en aquests moments, eh, 70 persones i són baixes que agrada la gent i que conselleria, no, en aquest cas és eh, Europa, no? el que ho passa per conselleria i conseller nosaltres, ens fa que ho paguem nosaltres, jo crec que al final mereix la pena, això és. No obstant, li passaré a vostè qui és la minoració de mil euros del projecte de la torre. D'acord? Vale. Alguna cosa més? ¿No? Pues seguime en el punto de orden del día. Sí, claro, estos dos es lo mismo. El 3.1 y 3.2 eh, ya, ya tenemos que tratarlos conjuntamente porque es lo matéis, pero de dos coles: en empanado del cole del Patí y del coleche de San Roque. ¿Habéis enmendado el dictamen? Pues diga usted, señor secretario, lo que tenga que decir. Os, os ha llegado, ¿no? El, el, la nueva propuesta es que ha habido eh, Robert sabía el tema del IRPF no lo había tenido en cuenta, se le había pasado. Entonces solamente es la misma propuesta, pero con el tema del IRPF. Entonces votamos si quieres la, ¿La, enmienda? la enmienda o el nuevo dictamen, la nueva propuesta y, y ya está. Vale, pero no hay ningún cambio. Solamente que había habido un olvido en relación sí. con el IRPF. Como bien dice la secretaria, me corresponde dictaminarlo, me corresponde me corresponde en el pleno eh proponer si se aprueba esta enmienda que hoy se ha pasado por parte de los técnicos. ¿Os parece bien? ¿Se aprueba? Sí, sí, presupuesto. No, no, no es la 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 esmena y ahora y de todo eso. Eso es para incloure, para incloure la modificación sols, ¿vale? y ahora sí que continúe en el tres que es lo que comentaba que es lo matéis sí una pregunta se supone que lo que se hace es descontar la parte del IRPF la subvención o que no se había contemplado y ya se pone ah vale sí. Claudio por si la descuentas tú sí que la vas a tener que pagar luego Aprobamos con el IVA y descontamos el IRPF y entonces eh, no se había tenido en cuenta, eh, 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 se había tenido en cuenta solamente el líquido. Lo ¿Vale? que se hace ahora es añadir para que cuando le, re, le reclamemos a Consellería pedir también ese IRPF. Vale. Bien, como, como estaba usted diciendo y como muchas veces han debatido aquí y se ha hablado aquí, pues estos son los excesos de, de, de obras que se han hecho o excesos de precios y de costes que se han hecho en el colegio del Patí y San Roque. Tenemos una cantidad de San Roque de 12.293 euros y tenemos una cantidad en el Patí resultante de 158.996 euros. Al final suman 171.289 hasta ahora. No sé yo lo de IRPF, que sumará, porque no lo tengo. 100. Vale, son 4.000 euros más, 175.000. Entonces, lo que estamos haciendo aquí, en resumen, es que la Consejería nos adjudicó una cantidad eh, en el año 2020 de unos 170... una cantidad en el año 2020... Que después de todas estas modificaciones y después de todo lo que hemos hablado aquí durante un millón de veces, pues se han carecido en 171, que en este caso, poniendo el IRPF, son 175, y en estos dos puntos del orden del día, lo que solicitamos a Consellería es que nos lo devuelvan. ¿Alguna pregunta antes de intervención? Sí. Sí, nosotros sí que nos gustaría saber qué previsión hay, si se, si, si, que se ha hablado con ellos y si se prevé que sí que lo vayan a devolver, a, a abonar o no. Yo estuve hablando con el secretario autonómico personalmente y me dijo que iban a poner, realmente iban a estaban estudiando y analizándolo para devolverlo. Es lo que le puedo decir. Entonces, eso fue en verano, lo he comentado, creo, alguna vez. Es verdad que tienen la intención, han puesto ahora una pestaña solo para los sobrantes de ese. Pero los sobrantes, perdón, los sobrantes, no para el exceso. Pero deduzco que sí, que al final sí que lo pondrán y, y nada. Es lo que le puedo decir, más no. Lo que estamos aquí es diciéndoles que no lo devuelvan, ¿de acuerdo? ¿Alguna pregunta? Sí, claro. sí, bueno, eh, la pregunta no va en el Matei Sentid, pero mm, la cuestión es si a a banda de hablar en el secretario autonómico, eh, si se va a publicar ya alguna, alguna resolución que modifique lo que es eh, las delegaciones de competencias ampliadas esos esos imports. No, vale, gracias. No. No, no y no. Fue una conversación, una conversación con el secretario autonómico. El sabia de la situación porque no somos solo nosotros, son 582, son 542 poblaciones lo que tiene la la eh, lo que té el país valenciano, lo que té la comunitat valenciana y en tots n'hi han este tipus de problemes, entonces sí que estan barallan la posibilidad de chova ser en estiu y fins a ir puc contar, sí que es de veres que la intenció la tenen perquè ja han ficat un un botó en lo que es diz de la de verificant per, per a eix excés, perdón per al sobrant, però ara el que falta és es que fiquem ¿vale? per bueno, a l'excés. Nosaltres el que estem aprovant d'ací estem demanant-ho, ¿vale? però bueno, jo més no li puc dir, tampoc. El que hem fet nosaltres és acabar el que tenían que acabar i ja està. Eh, intervencions? Senyor Mateus. Sí, señor alcalde. Nosotros, evidentemente, vamos a votar. Entiendo que debatimos las dos propuestas a la vez, ¿no? Estamos debatiendo las dos. Eh, nosotros vamos a votar a favor de esta propuesta porque la entendemos lógica y coherente y estamos defendiendo los intereses, en este caso, de un ente local, de una administración local. Que, aunque es cierto que hay que reconocer en este caso al gobierno del Botánico la apuesta que se hizo por revitalizar ¿no? Todas esas, todos esos centros educativos públicos que acumulaban unas necesidades de inversión, vale. también es cierto que se ha hecho a costa. Eh, de que los ayuntamientos pongan a disposición de la señalidad toda una serie de recursos humanos, ¿no? y que también es cierto que esto tiene unas consecuencias: es decir, eh, conseguimos mejorar nuestros centros educativos, perfecto, yo creo que fue una apuesta del Botánico y también del anterior mandato, pero eso también tiene unas consecuencias. Que simplemente reclamando este dinero no estamos cubriendo todos los gastos que hemos tenido. Porque la prueba la tenemos como muchas veces nos vemos obligados a tener que externalizar servicios. porque esto ya satura la propia oficina técnica y genera todo un trabajo que realmente es competencia en este caso de la Chinavitada. Por tanto, nosotros. Eh, si le han dicho que la intención en este sentido, y creo que sí ya no será un caso aparte del resto de los ayuntamientos, existe la voluntad de que se le ingrese, hay que decirle también que ese dinero es que le pertenece al ayuntamiento y que el esfuerzo está ya también realizado. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Mateos. Señor Sánchez. Sí, nosaltres també votarem a favor de la proposta, entenent que estem defensant els interessos del nostre poble i, sobretot, eh, m'agradaria destacar, no, no fer un missatge negatiu, sinó més bé tot el contrari, eh, totes les persones que, com, que formen part del botànic, des dels pobles fins a les institucions, eh, i especialment en compromís, el missatge que diguem és que hem vingut a, a la política per a transformar les coses i per a canviar les coses que no ens agradaven i que havien quedat pendents i per això eh, hem aunat esforços totes les administracions per a dignificar les nostres escoles. Eh, per a fer com fèiem, pues, doncs, eh, no haverem format el botànic. Per tant, eh, benvingut siga el ple edificant i benvingut siga les delegacions i que continuen les obres eh, delegades en este, en este poble, en els instituts, en este segon edificant. I dic això perquè encara que l'administració local se puga saturar, el pla edificant era l'única via per a poder arreglar les escoles eh, després de que CIEXA se quedara totalment bloquejada i encara en expedient d'investigació i la Conselleria d'Educació no tenia atrevia que els ajuntaments per poder dignificar Eh, els, centres els centres, educatius i les aules valencianes. Eh, fruit d'aquest treball, els ajuntaments eh, han tingut que superar molts, molts entrebancs, és cert, i ficar de sus mitjans personals, però també han rebut unes dotacions econòmiques molt importants. En el nostre cas, un millor 600.000 euros han possibilitat les actuacions en totes les escoles que, que ho requerien, perquè no hi ha que oblidar que l'estat que tenien en 2015 eren eh, deplorables, eren escoles en goteres, filtracions i cortines d'aigua, i avui per avui s'acaba pues, este mandat, eh, se van acabar dos legislatures del govern del Botànic i de molts acords de progrés en els ajuntaments amb totes les infraestructures educatives adequades i en condicions. I crec que això és la bona notícia, això és el, el, el pacte que tenim les forces progressistes en la Generalitat i també la complicitat en, mols, en moltes corporacions municipals. Jo crec que a més de, de 1.600.000 euros per adequar les escoles de Reis Catòlics, Lluís Vives eh, i El Patí i Sant Roc, eh, també s'ha actuat sobre una coberta de manera urgent i s'ha canviat tota la coberta de l'escola de desemparats amb una dotació de 332.000 euros, cosa que ja incrementa a quasi 2 milions d'euros la inversió que ha fet la Conselleria d'Educació i el Govern del Botànic en el nostre poble. I crec que per això, simplement per això, ja s'han de felicitar. Crec que si ha hagut excess de obra ha sigut per el context econòmic, per la pujada de preus, eh, que s'ha vist afectat no sols aquest projecte, també molts dels projectes que ara mateix s'estan executant a l'Ajuntament en revisió de preus, en preus contradictoris, com podem llegir en els actes de les juntes de, de govern. Per tant, cal reclamar eh, a la Generalitat aquests diners en una redelegació o en un pla especial per a fer cobertura d'aixòs excessos d'obra, sempre i quan legalment i tècnicament siga, siga possible. Eh, sobretot, eh, el que estem tractant avui així és el final de les obres de l'edificant, perquè al final quan tu reclama i presenta papers si justifica allò que ha fet és perquè s'estan donant el final de les obres. I, i crec que això és el tema del que n'hi ha que parlar avui així eh, parlar de com estaven les escoles i com se queden les escoles després de tot un pla edificant que no només està eh, dignificant les escoles de Silla, sinó que també va continuar i se va actuar també sobre els instituts eh, en la propera legislatura. Jo crec que no només són este millor eh, 900.000 euros d'inversió en les escoles, perquè també podem parlar de totes les aules gratuïtes de dos anys que han fet possible que els xiquets i xiquetes tinguin una plaça escolar gratuïta. I crec que això és una altra inversió. Encara que l'Ajuntament hagués d'assumir aquests sobrecostos, jo crec que les aportacions de la Generalitat i de l'acord del botànic per a l'educació del nostre poble doncs ja estan superant al final en definitiva els, els dos milions d'euros i això és una molt bona notícia. Per tant, tenen el vot a favor de compromís. Moltíssimes gràcies, senyora regidora, senyora Sánchez, senyora Ventura. Bé, moltes gràcies. Bé, doncs, efectivament, se tractava d'obres que, que eren necessàries, que en el seu moment se van dir que s'anaven a fer eh, per a l'any 2019, així no consta en la, la primera la memòria que se va presentar, i que eh, no se van fer ni en el 2019, ni en el 2020, ni en el 2021, salvo alguna inversió en el Col·legi Reis Catòlics, i que s'han vingut a fer en eh, el 2022. Eh, bueno, alguna també se va fer a finals del 2021. Bé, així, concretament ara estem eh, de, en l'expedient del col·latge del Patí i també del col·latge de Sant Roc, que és un altre punt diferent, però bueno, que els estem tractant eh, conjuntament. I eh, la qüestió és, està clar, ja ho vam parlar en el seu moment, eh, els preus eh, de les obres eh, s'havien elevat, els materials, i eh, la financiació de, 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 la Generalitat, de la Conselleria, arribava fins al que en principi eh, era l'import que s'havia delegat i bueno, tenint en compte que l'obra se tenia que finalitzar, pues està clar que per part de l'Ajuntament eh, se tenia que eh, finalitzar eh, aquestes obres. I ja ho van comentar en aquell moment, que des d'aquest punt de vista estaven d'acord, però que efectivament se tenia que reclamar a la conselleria perquè al fi i al cap és realment la competent en matèria de eh, construcció i de reparació dels de col·legis públics. Bé, en el cas del col·legi eh, El Patí, i el vaig posar com, com a exemple, la, el projecte, en principi, la subvenció, bueno, no la subvenció, sinó l'import que donava la conselleria per a, per a fer l'obra, eren de 366.000 euros en xifres redones. El cost total finalment ha segut 526.000 euros, aproximadament. Per tant, un excés de quasi 160.000 160, .000, 160 .000 euros. I el és de que s'ha produït un increment de materials i un increment, i un increment de preus. Però, i així és on jo vull eh, incidir, ja ho van comentar, és que aquestes obres se podien haver fet abans aquestes se podien haver fet abans i no haver empatit aquests increments de preus. Se podien haver fet abans si per part de conselleria s'haverà enviat en el, en el seu moment la proposta de delegació de competència, perquè valen passar quasi dos anys des de eh, que es va iniciar tot el procediment fins que es va enviar la proposta de delegació de competència però també per part de l'Ajuntament n'hi hagués després un retras, perquè una vegada es va aprovar la delegació de competència, en el cas del col·legi del Patí, doncs pues, quasi han passat un any i quatre mesos fins que es va adjudicar l'obra. Ja ho vam comentar en el moment de l'adjudicació, que consideràvem que era una mala gestió que s'havia fet per part de l'Ajuntament, el fet de, eh, que s'havia retrasat tant des que s'havia eh, recibit la resolució de la delegació de competència de competència. I tot això, efectivament, quan s'ha tractat d'obres que eh, utilitzaven materials que s'han encarit per el pas del temps, doncs pues, efectivament ha fet que, que se produeixen eixos incrementos, aquests sobrecostos en, en, les dues obres. En total, eh, segons l'informe de l'arquitecte de les dues obres, estem parlant de 175.000 euros en xifres rodones també eh, de lo que ha suportat l'Ajuntament i que realment li correspondria a la Conselleria per a increments eh, de preus i per les modificacions de contractes que s'han tingut eh, que realitzar. Estem d'acord en que evidentment ara, donat que és una competència de la Conselleria, eh, li demanem com a Ajuntament que la Conselleria ens pagui ixos diners que l'Ajuntament ha tingut que, que avançar però també li diguem que la gestió, tant per conselleria com per part de l'Ajuntament, no ha sigut la més adequada donat el retras que n'hi ha hagut en aquestes obres. A més, volia eh, afegir, i, i el que sol·licite és que eh, s'estudi per part dels de, tècnics de l'Ajuntament, eh, l'Ajuntament ha hagut que, a més, fer unes obres en el cas del col·legi del Patí, per aproximadament 81.000 euros, i per part de, del Col·legi Sant Roc eh, 24.500 euros, és a dir, 105.000 euros en, eh, aproximadament entre els dos col·legis d'obres que no estaven previstes en la delegació de competències però que al final l'Ajuntament també les ha tingut que fer en aquests dos col·legis. I per tant, el que proposaríem també és que aquests eh, estos imposts se sol·liciten també a la, a la Conselleria eh, encara que no dins d'aquest expedient perquè no formava part de, del projecte, però sí en definitiva són obres en escolatges que considerem que s'haurien d'exigir a la conselleria que es pagara. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a totes i a tots. Bé, eh... sí que és cert, perquè la veritat és que tots els portaveus tenen part de rol en el candidat, no?, que l'edificant hi sent davant perquè són els ajuntaments que ho gestiona i per tant ens donem present que això isca, que això sobrecarrega molt a les oficines tècniques dels ajuntaments, que és una aposta segura perquè al final eh, se fem corresponsables i de primera mà, i si creguem en l'educació no importa qui ho faça, la veritat és que al final el que hem de fer és que les obres s'acaben, s'implementen i se porten a terme. El que no estic d'acord, senyor si es Ventura, en que i la càrrega de responsabilitat. Mira, I això, en 2019, quan es comença a marxar l'edificant, que és un projecte gran, un projecte que segurament pues, està molt ben dissenyat, però mal implementat perquè els ajuntaments se troben en una nova càrrega de treball, la conselleria està explorant noves situacions, la plataforma no funciona al principi com funciona ara, per exemple, però, claro, eh, dos de pandèmia han fet molt de mal i la guerra d'Ucrania ha portat una crisi de preus global sense precedents. Jo li vaig negar dues dades. si vostè entra a la pàgina d'edificant, comprovarà que només s'ha executat el 25% de les obres que estaven previstes en els 540 municipis de la comunitat valenciana. Només un 6% s'han acabat. Bé, doncs si ja, ja ho està portant dos expedients, 16% i en un futur no m'ho perquè les obres del col·legi Lluïbe s'han acabat, estem a l'espera que Iberdola tanca la, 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 la línia que té aèria per terra, que és com té que, que fer-se, però les aures ja estan acabades i xiquetes, i xiquetes estan disfrutant d'aixes millores, ja s'ha fet, és a dir, si sí, ja compliquen els deures, si mirem percentualment, si sí, és un dels pocs pobles que ha acabat el seu edificant, em temps i forma. I això no és gràcies als polítics, és gràcies als tècnics i a la seva capacitat de treball. Per què? Pues perquè han hagut que prioritzar, s'han hagut que que esforçar i sobreesforçar per aportar endavant aquest projecte, aquests projectes, i al final han eixit bé. Que n ha que demanar-li els complements que hem ficat nosaltres? Doncs pues sí, però mira, quan s'acaba una obra d'aquest calibre, el canviar un parc infantil per 24.000 euros, com per exemple puc ser el de Res Catòlics, no és una alternativa, s'ha de fer sí o sí. O Sant Roc, Sant Roc. O acabar les zones de, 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 de d'esbarciment de les xiquetes i xiquets, que també són zones de xocs infantils i de més, i millora de l'espai en el col·legi de, de, del patí, doncs pues no és una opció, és una prioritat per a este govern. I si no mos ho paguen, no passa res. Però per a l'educació, per a nosaltres, també és un, un, un paradigma que tenim que lluitar per a ell. I no estàveu de l'edifici campus perquè, bueno, pues perquè en principi no se valorava, perquè s'ha deteriorat en el pas del temps, perquè les pròpies obres devaluen de, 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 de i s'entorn, però al final se fa i no n'hi més. I què estem fent de conselleria? per pues conselleria, els ajustos, estic segur que els 15.000 euros del sobrecoste de, de, de la remanent el va ingressar. I l'altre perquè no té una pestanya encara per preparar-lo, doncs pues molt senzill, perquè no n'hi ha acabat un 6%. En quan comencen a liquidar obres de l'edificant i vegin quins sobrecostos per temes de materials, què faran? Doncs pues les obres que no acaben o les... O les no la vagin a executar, les utilitzaran per pagar i els sobrecostos que han hagut en la construcció no dels col·legis, de qualsevol altra obra que s'ha fet d'inversió pública o privada. Tot ha pujat una montonà. La pandèmia, eh, la guerra... I al final, quina és la conclusió que tenim? Que si ja té tres hores de edificant, un milió i mil euros ja acabats. I ja estem demanant que reintegren part de dues obres que estan acabades. I això és la bona notícia. Que s'haguera puc fer antes i millor? Home, doncs, evidentment, Claro, todo es mejorable. Pero si un 6% de las sorcia de edificantes están acabadas, sí si ya está el 16%. Y que el 6% de 500 y pico paulas que tenían o de mil y pico proyectos que tenían en marcha, es una noticia de que no este gobierno, sino la oficina técnica, funciona extraordinariamente. Y eso creo que es lo que es de agradecer. Eso es lo que es de no podem reproixar-los absolutament res i estem així aprovant alguna cosa que ens hem portat a terme en una diligència absoluta, en totes les dificultats que han hagut aquests últims anys o tres últims anys i que ara estem concluint. És més, estem preparant ja l'edificant dos. Per què? Pues perquè de la mateixa gana que s'ha agarrat això anem a agarrar la segon part i anem a portar-la endavant sense prejudicis en tota la diligència que puguem i aprenent dels errors que s'han pogut cometre en aquest primer edificant. Però la conclusió sí ja està en 6%. I això és una molt bona notícia, senyor Ventura. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Segon torn de paraula, vol vostè, senyora Sánchez, senyor Ventura, per acabar, sí. Sí, moltes gràcies. Sí, a veure, si estem d'acord en que és bona notícia que de sobre s'hagin acabat, o que quasi s'hagin acabat perquè no estan acabades de tot algunes d'elles. Eh, en, això, este, en això estem d'acord. Ara, eren obres necessàries? Sí. L'ideal haver segut que haurien estat tantes? Sí. Una, perquè els, els xiquets haurien pogut disposar d'aixes instal·lacions antes, els, els xiquets i el professorat, i per una altra part, ens haurien costat menys diners. Perquè, efectivament, si s'haurien pogut realitzar aquestes obres, puf, eh, haure, no s'haurien eh, gastat els diners que finalment s'hem gastat. Per tant, una major, una millor gestió, en aquest cas, haver eh dut un menor cost econòmic. Era necessària? Sí. Eh, s'han fet perfecte, perfecte, però se podien haver fet antes, perquè el que no és normal i poso eh com a exemple el el cas de el, el de Sant Roc que està la resolució del secretari autonòmic eh, a fecha d'agost del 2019 la proposta de resolució no s'enviarà a l'Ajuntament fins a eh, quasi mitjà any del 2020. Quan així s'aprova, el 9 de juliol, o sea, el 30 de juny del 2020, se recibís la resolució definitiva en juliol del 2020. Però és es que des de juliol del 2020 no s'adjudiquen les obres fins a maio del 2022. Valen perdre un estiu, ja ho vam dir l'última la, la, vegada. Entonces, S'han fet les obres? Sí, perfecte. Però se d'haver fet antes. Això, això, és... Eh, i, I no li estem tirant les culpes als tècnics, eh? Perquè els tècnics, evidentment, fan la seva feina. Però probablement eh, requereixen també de, del seu impuls, de la coordinació en la, la conselleria, i això no és feina dels, dels, dels tècnics. Per tant, eh, Considerem que, que se deuria d'haver de, de agilitzat aquestes eh, actuacions i haver pogut disposar d'aquestes instal·lacions eh, anter anteriorment. I ja dic, eh, va ser important també, i això ho sol·licitem, i ho sol·licitem ja verbalment, així en el, en el ple, que per part eh, del govern s'estudie la possibilitat de reclamar a la conselleria també les obres addicionals que s'han fet per part de l'Ajuntament que estem d'acord que si són necessàries que se facin. I, i ho vam dir en el seu moment, quan se tingueren que fer aquestes obres. Si són obres que eren necessàries en els col·legis, estem d'acord, perquè l'Ajuntament, evidentment, també està per aquestes coses. Però si és competència de la Conselleria, que ho pagui la Conselleria. És que són 275.000 euro... euros per una part i 105.000 euros més per l'altra part. És que són quasi 300.000 euros. Són 285.000 euros, quasi 300.000 euros, que l'Ajuntament també podria utilitzar per a fer altres coses també en, en matèries socials, que sí són competència de l'Ajuntament. És que al final no és que no estiguem d'acord en que l'Ajuntament reforça quan siga necessari eh, aquestes inversions. Clar, i ho vam dir, estàvem d'acord, però és que si aquests diners els haurem disposat, que ho haurà assumit la conselleria, pues, eh, estaríem, estaríem disposat o haurem pogut disposar d'aixòs diners, per exemple, per als serveis socials de l'Ajuntament. Per tant, eh, estiguem d'acord que aquestes coses es feren, ara n'hi ha que reclamar a la Conselleria i estarem d'acord en que se reclamen, però també que se reclamen els 105.000 euros que s'ha gastat l'Ajuntament fora d'aquests projectes. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Per acabar, senyor Cuenca. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, eh, en el relat que estava vostè fent de, de temporal 2019 quan se firma la delegació 2020 en plega 21, obres en el 22 jo és que no sé si en el 21 estava vostè en aquestes fetges perquè és que eh, jo encara me'n recordo d'estar de, de, de estar dos anys paralitzats tapant forats per culpa de la pandèmia i problemes socials molt greus doncs no sé i li vaig fer una reflexió molt senzilla i la faig al Pau Le Decía que estem venamos en este plenari. Si només el 6% dels projectes estan acabats, si hi ha ja projectes, avui està presentant dos com acabats, el tercer no el té presentat, no per culpa de l'Ajuntament, perquè les obres estan acabades, sinó perquè Iberdrola no fa la seva feina, Iberdrola, vale? si sí, ja té, està de 6% de projectes que estan acabats, que els apassats de més ajuntaments siguin del color polític que siguin. No s'haurà passat el mateix que a nosaltres? O sigui, si el 94% de projectes estan per executar encara, què és? Que els altres ajuntaments no tenen capacitat o no saben o no poden o no... No m'ho crec. No m'ho crec, senyora Ventura. Estic segur que s'ha fet tot l'esforç per a poder acabar aquests projectes i que les obres redondisquen en el millor benefici per als escolars. El que passa és que així, sí, o per la magnitud dels projectes o perquè l'ofici de tècnica és extraordinària, o perquè s'ha impulsat com tocava, els tres estan acabats. El 6%, senyor Ventura. Està dient que estem en l'èlit de l'edificant uno i està criticant -ho. No ho compartisc. Ho sé molt. Ho sé moltíssim. I clar que s'ha d'haver fet obres de l'edificant molt més abans. Claro que sí. Però abans del 15, abans del 10, abans de moltes qüestions, que aquests col·legis han estat decaigent contínuament perquè no han tingut inversions. I ara, per menos, any rere d'any, o legislatura rere legislatura, ni un projecte gran, amb una inversió amb molts milions d'euros per a poder rectificar aquestes mancances que tant, tant han afectat els nostres cursos escolars. I ara veuen edificant dos, on s'amplien actuacions on no han pogut entrar i estem preparant-lo. Per tant, no estic d'acord en que si som el 6% que ha acabat els projectes edificant en l'actualitat, han fet art. Entonces, la 94% què és? un desastre d'administració, no m'ho crec. I siguin del color polític que siguin els ajuntaments, sincerament. El que passa és que hem viscut una situació eh, global inesperada. I no m'ho seré edificant en moltes altres qüestions. I jo així defenc en orgull l'actuació del botànic i l'actuació d'aquest ajuntament. Perquè les obres estan acabades. En altres, en altres situacions haguera volgut veure jo tres persones però no, ens toca a nosaltres i presentem el que presentem, que és la finalització. I anem a reclamar totes les inversions. I en quantes a obres extra que vam fer, doncs la de quan l'adequació dels col·legis, ni ha coses que no se poden demanar a la conselleria que depenen únicament de l'Ajuntament. La part externa, els xos infantils, els asfaltats, i aquest tipus de qüestions, la conselleria normalment no té per què pagar-les. Que les demanarem? Bé. Que no me les van a donar, segurament? Doncs pues també ho entenc. Però quan una obra d'aquests col·legis s'acaba, ve per part de l'Ajuntament, ve per part de, de la Conselleria, s'entreguen totes les garanties i s'entrega completa per a que totes les xiquetes i xiquets puguin disfrutar de les instal·lacions com pertoca. toca. I és el nostre orgull. Està dins per 6%, senyor Ventura. Per tant, eh, discrepe de la seva opinió i alça la cara molt alt per l'actuació d'aquest govern i sobretot el funcionariat de l'oficina tècnica. Moltes gràcies. Bueno, per acabar ja, anem a... Crec que ja han dit tots el, el seu vot, però anem a, anem a fer la votació. Vots a favor? Per separat, perdó, per separat. 3.1, vots a favor? 3.2, vots a favor, per unanimitat. Perfecte, moltes gràcies, companys i companyes. Anem a passar al 3.3, que és el pla estratègic de serveis socials. Bé, el que duem avui així és l'instrument o l'estratègia que marca els objectius i l'estratègia, vaig a la redundància, que els serveis socials han de tenir en consideració per atendre i complir la finalitat del sistema públic de sanitat públic de serveis socials de, de València, de la comunitat valenciana. Crec que en la comissió informativa ja la regidora està comentant un poquet per damunt el tema, no obstant això si volen fer alguna pregunta al respecte del punt abans de passar a intervencions. Sí, senyora Antón. Gràcies, senyor alcalde. Eh, M'agradaria saber eh, com se va implementar aquest pla en serveis socials. Eh, quin és el procediment que a seguir des que una persona entra en unes necessitats específiques fins que li les solucionen o, o resolven? Eh, I també m'agradaria saber eh, si existeixen alguna queixa, suggerència d'algun usuari i si existe, eh, o sea, si sí que n'hi ha, eh, per què no s'han incluït en aquest pla. Gràcies. En el, en el període de... Eh, alguna queixa, o sea, alguna queixa del, del servei. Del mateix servei, dels tècnics. Sí, sí. Si tenim públic alguna queixa d'algun tècnic... Sí, perquè no, si n'hi ha alguna queixa del servei, perquè no s'ha posat en el pla? Ah. Señora Rechidora, conteste en que tres preguntas si puedo contestarles. A ver, la primera pregunta, empezamos por, por la, parte, la parte última, el tema de las quejas. ¿Me estás comentando, pero en general o, o hacia un... Es que no llego no, no, no a entenderlo. ¿Hay alguna queja de algún usuario si se ha contemplado en el plan para seguir una línea estratégica? Siempre que hay un plan hay un plan de, de exposición pública, ¿se refiere usted a eso? Dentro de la exposición pública, si alguien es que no. ha hecho alguna observación y se ha incluido, porque tiene que hacerlo por escrito, no entiendo un usuario y a quién se lo dice, cómo lo ver, hace. Ahora, yo entiendo que el plan eh, lo han, han realizado Es tècnics, en colaboración de la empresa que, que comentaron, y entonces yo pensé que, que, que el plan tenga que replegar, si señalan que para espera mejorar el survey, han tenido que debería de estar contemplados en este plan. Eso supuesto, es lo que y pero... ¿no? entonces nos ha contemplado. Deduzco preguntado? que si no tienes eh, nada. No... Claro, es que por escrito no hay nada. Quiere decir, nosotros no tenemos ninguna, ninguna queja por escrito. Entonces no puedo contemplar nada. Esa es una. Y la otra. Desde que entra una persona dependiendo, porque si no es lo mismo una persona que va por la parte de ayudas económicas a la parte de dependencia. Entonces cada uno tiene su trámite. Ya lo comenté, si, si va en eh, la parte de ayudas, por ejemplo, económicas, eh, está una semana, ¿vale? La parte de ayuda de dependencia está entre 10 y 13 días. Es que, claro, dependiendo de. Es que, claro, eso es un poco relativo. De cada trámite hay un proceso. Eso está dentro del plan, ¿no? El proceso. Todo eso está dentro del plan, sí que lo especifica ahí en los cuadros. Yo me refiero a entra una persona con, con con alguna necesidad. Lo primero que se encuentra, ¿qué es? Luego dónde va. Lo Claro. Sí. sí. vale paso a paso digamos cómo entra y hasta dónde llega vale llega y se supone que hay una, un, un, una recepción que se supone que es donde recogen la información que tú solicitas ellos ellos te piden una cita y dependiendo de si tú quieres ayudas de ayudas de sociales, pues te mandarán a una trabajadora social competente. Si necesitas para dependencia, pues a la, trabajador, a la trabajadora, no a las trabajadoras correspondientes. ¿Qué es un caso de menores? Pues a la trabajadora, porque siempre pasa por la trabajadora social y la trabajadora social, que es la primera que reciben mayoritariamente, es la que deriva a donde corresponde yo creo que ya está vale si, es, si tiene algún caso en concreto particular que se despeje vale no, le decía a la señora Antón si es por algo particular vale, eh, ¿alguna, alguna intervención al respecto sí, intervención Sí, nosotros, eh, después de analizar con detenimiento en este caso el plan, eh, hay cosas que compartimos, pero creemos que adolecen el propio análisis y que da por bueno el propio plan es las propias infraestructuras que se tienen. Ese debate ya lo hemos tenido aquí, en el hecho de que incluso hemos llegado a tener quejas sobre muchas veces la falta de privacidad cuando se atendía a las personas. Entonces, claro, cuando vemos en el punto 5.1 en cuanto a recursos disponibles, ya habla de las infraestructuras de servicios sociales, pues nosotros sí que echamos en falta a una crítica, aunque sea constructiva, de la necesidad, en este caso, de buscar una instalación pues que recoja principalmente todas las necesidades que, que, que tiene la cantidad de personal que estamos teniendo. Nosotros ya es una cosa, una propuesta que ya la hemos lanzado. Frente a la solución del parche en el centro de salud, en el Carmen Valero, que hace que tengamos dos centros de salud, nosotros seguimos abogando y seguiremos defendiendo un único centro de salud en el municipio, en un punto que vertebre y de servicio, de manera accesible a todo, a todo el municipio como tal, y que el actual centro de salud se ha convertido en ese gran equipamiento de servicios sociales. Simplemente esa es la propuesta que nosotros hacemos y en el análisis del propio documento que entendemos que debería recoger algún análisis en ese sentido. Muchas gracias, señor si Sánchez. Sí, nosaltres anem a votar a favor d'aquest pla estratègic. Eh, la via d'una de, de les vies de solucions en quant a l'espai que no el recollís, eh, l'espai de la Casa de Serveis Socials, és un tema que està pendent, està pendent des Next Generation. En la reunió anterior s'ha explicat que aquesta infraestructura es va dotar i es va adequar. És cert que per a l'atenció i per a fer una intervenció des de diferents perspectives i des de, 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 manera sistèmica, com fan els professionals de la casa de la bàscula, se requereixen sales amb privacitat, intimitat i espais que siguen polivalents. I és cert que este poble, a més d'un centre d'especialitats sanitàries, doncs també té pendent un centre eh, per a serveis socials inclusius que requereixen també de, de una nova manera d'afrontar les problemàtiques socials de les persones, no sols les econòmiques i de les famílies que més ho necessiten. Este pla estratègic que, que se porta avui al plenari, el que ve és a, a determinar eh, i a marcar-se objectius i, i reptes per a millorar l'atenció de les persones eh, més vulnerables del nostre poble, eh, tant sigui famílies en risc d'exclusió, menors, persones amb, amb, amb conductes addictives eh, i també les persones majors que ja saben que eh, la piràmide poblacional fa que les persones majors eh, que progressivament anem a ser ne moltes més, vale, i calen també pues doncs, serveis específics per a per a la gent gran. Eh, aquest pla estratègic està vinculat amb el contracte programa per la qual per el qual la Casa de la de la, la Bàscula pues doncs, ha ampliat el seu personal, ha duplicat els seus serveis i també els, els professionals també per delegació expressa de la Conselleria de Polítiques Inclusives cap a l'Ajuntament. És un cas com com edificant, vale? eh, competències delegades als municipis per a que executen les polítiques del govern del Botànic i nosaltres no podem estar més d'acord en aquest tipus d'accions que el que venen és a millorar la vida dels veïns i de les veïnes del nostre poble, tant des del punt de vista de l'educació com des del punt de vista de l'atenció a les necessitats socials i econòmiques de la població que més ens necessita. Per tant, eh, el vot de compromís, com no podria ser d'altra manera, és a favor i esperem poder continuar aquestes polítiques que s'han demostrat efectives per a reduir la llista de la dependència, que abans era eh, molt llarga i que avui per avui s'estan donant ja les ajudes amb, amb, molta, amb molta agilitat i es això és la línia en la que va ser document, en reduir els terminis d'espera de, i en millorar la intervenció que es fa amb les persones que més es necessiten. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Senyor Anton. Sí. Gràcies, gràcies, senyor alcalde. Eh, el pla estratègic sonal que avui presentem hauria de ser una ferramenta que permetirà elaborar un anàlisi de la realitat social del municipi, així com dels recursos i serveis que presten en matèria de serveis socials, amb la finalitat de poder sentar les bases per a una planificació futura de polítiques socials del nostre poble. A través d'aquest pla es hauria d'analitzar no sols les necessitats socials de silla, sinó els recursos disponibles. Però vostès ens presenten un pla on pensem que falten dates. Per exemple, el que he preguntat, quin és el termini des que una persona sol·licita la dependència fins que li donen la resolució? No es contempla en aquest pla. Tampoc explica el procés a seguir des que una persona entra amb unes necessitats fins que li les solucionen. Es parlen de pressupostos però no ens parlen de l'execució pressupostària. Per tant, eh, creiem que aquest pla es pot millorar amb dades que segur que disposen, i que ens ajuden a analitzar la situació real per a poder fer eh, una planificació i estratègia eh, bona. Quan comentava el tema de, de les queixes, i em preocupa que vostès no la coneguem, eh, i em preocupa prou que Silla estigui en el llistat d'administracions que no complen ni col·laboren amb les resolucions del síndic. I anem a mirar una resolució del síndic i és un assum de serveis socials De una atención a personas en su hogar, en la cual, y textualmente, debe indicarse que en la tramitación de la presente queja no se ha recibido informe solicitado al Ayuntamiento de Silla de fecha 10 de febrero del 2022, por lo que se considera que existe falta de colaboración con el síndic de Grouches, conforme a lo dispuesto en el artículo 39.1 de la Ley 2-2021 del 26 de marzo de la Generalitat del síndic de Grouches de la Comunidad Valenciana. Y eso es el que realmente os preocupa. Gracias. Gracias señor Antón. Señor Jiménez, Martínez Jiménez. Bueno, yo creo que lo que comenté, el plan se ha elaborado con la empresa externa, pero con, los, con, con la participación activa de los técnicos municipales. Y se ha interactuado con otras áreas sociales. Se ha analizado la situación actual y se proponen las líneas de actuación y acciones a desarrollar de acuerdo con la normativa de consellería. Eh, a partir de ahí ya, si cada uno, ya te digo, yo me baso en la parte técnica que son los que han elaborado el plan. Muchas bueno, gracias. ¿Alguna intervención más? Pasemos a votaciones. ¿Alguna intervención, señor Antón? Vale. Sol és una última intervenció, eh, pregunta. Eh, sí que m'agradaria saber, ja que en el pla també s'establís la viabilitat de realitzar un centre de dia, i un poc en contestació a un ofici que m'agradaria eh, dir de, que era el 28 de maio del 2021, en el qual eh, s'estava valorant eh, una proposta per a, per a col·laborar en el del pla Convivint, per a demanar un centre de dia. Sí que m'agradaria saber en quin procés està aquest centre de dia i, i l'expedient. No passa res, se contesta, si està tot bé, si així tot hi volem el mateix. Està tagueren reunits en el director general en aquell dia que vostè molt bé ha dit. Es van dir que ens inclourà dins del Pla Convivint, no sé si haurem de d'aixina ja, com deu vegades si han tingut ja alguna resolució encara no tenen ninguna resolució perquè el pla convivint ens estava tancat i tenien que obrir-lo de nou i tenien que valorar la, la possibilitat de fer en el molí de xiques el molí de forès, que és el que nosaltres volem fer però encara no tenim ninguna contestació oficial no obstant això perquè no tenim ninguna nerviosisme, no? Premura en això perquè estem negociant també en, en el veïnat del molí de forès i en un parell de parcel·les que tenim que tenen que cedir-nos els a nosaltres perquè això forma part d'un pai i estem ara en, estem en negociacions en els propietaris. ¿vale? Però la intenció és fer el centre de dia, claro, però claro, en, en fons propis no, si venen de fora millor. ¿vale? Resposta no en tenim encara. Eh? Però bueno, com li he dit, estem negociant encara en el, en el veïnat, hi ha un pai de parcel·les que tenen que ser nostres i al final molt no poden cedir i ja després ja en el pai ja quadrarem. Bé, doncs pues acabar les intervencions. Eh, a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Passem al 3.4. El 3.4 són ajudes per a projectes d'inversió per a les millores modernització i dotació d'infraestructures i serveis per als polígonos i àrees industrials i zones tecnològiques per a exercici 2023. Bé, això és, en Roman Paladino, en resumen, és el, el IBACE. El IBACE, que és el eh, que fem en aquest punt de l'ordre del dia, és sol·licitar una subvenció de 299.999 euros a l'IBACE per a la millora del polígon en este clas del Pla dels de Ratxolars els olivars, perdó. Esta millora, esta, per a que ho tinguem vostès en consideració, pues està consensuada i parlada en AESI perquè ja és els sis anys que duguem ja millorant polígonos industrials i cada vegada s'actua en un polígono, excepte en el altero que s'actua tres vegades, i esta vegada s'ha pues això, decidit per part de tots que s'actue en el pla dels olivars. Alguna pregunta? Es la, es la solicitud de la subvención, ¿eh? Solicitud de subvención. Sí, Mateos, señor Mateos. Ah, pues intervenciones, entonces. No, simplemente nosotros vamos a votar a favor de esta solicitud. Lo que sí que consideramos que en este mandato ya no va a dar tiempo, pero creemos que eh, una asignatura pendiente que existe todavía por parte de este ayuntamiento es un poco resolver todo el tema que tenemos en la propia Avenida Espioca, ¿vale? en todo, todo lo que se aproxima a la zona del Molí de Lechiques y que de alguna vez pues yo creo que este ayuntamiento se tendrá que plantear eh, alguna actuación de cierta envergadura y creo que es el momento también para que con y se vaya hablando de un poco de las necesidades y si queremos, de alguna manera, revitalizar ese polígono. Muchas gracias, señor Mateos. ¿Alguna intervención más, señor Sánchez? Sí, animo a votar a favor eh, de la propuesta per tal de, de adecuar y mejorar eh, el polígono PLA del Solivar. i queda pendent eh, modificar el pla general i actuar sobre la zona de l'Avinguda d'Espioca com també repensar l'Avinguda d'Alacant. Gràcies, senyora Sánchez. Si aventura. Sí, moltes gràcies. Bé, bueno, si vostè és realista, sap perfectament que els polígons industrials no estan en bones condicions. I ho sap eh, sobradament i sap que eh, les inversions que s'haurien d'haver fet eh, pues, haurien d'haver sigut majors de les que s'han fet eh, durant, durant aquests anys. Eh, de fet, eh, vostè sap que tenim eh, projectes, o sea, projectes eh, que s'ha sol·licitat subvenció per tema de fons europeus, a veure si arriben dels fons europeus per a aquestes necessitats. I efectivament estan molt... n'hi ha polígonos i n'hi ha carrers concretament dels polí... polígonos eh, que estan en molt males condicions. Evidentment, eh, nosaltres estem d'acord en que se sol·licite subvenció, quan no anem a estar d'acord en que se sol·licite una subvenció, en aquest cas, a l'Ibace, eh, de prop de 230.000 230 euros. Però també considerem que l'Ajuntament eh, hauria de treballar més en esta, en, en esta línia. Mire, vostè diu que han parlat en AESI, i sé que han parlat en AEsi, però la manera de que han parlat en AEsi, ells no coneixen en profunditat el que és el projecte que se va que se va a a realitzar. Saben que se va sol·licitar una subvenció i evidentment en això estan d'acord, saben que és en el pla del Solivar i en això està en això en això estan d'acord, però clar, estan d'acord en que realment se faran moltes actuacions en, molt, eh, eh, en els polígonos perquè són moltes les necessitats que, que n'hi ha. Realment, en eh, n'hi ha carrers de polígons que estan, vamos, mm, que donen llàstima, eh? que, do, que donen llàstima. que no se sap si realment estem en silla o estem en un altre lloc. Des de luego no estan en les millors de les condicions per atraure eh, l'instal·lació de noves empreses o per a mantindre les empreses que estan en l'actualitat. Que això és verdaderament el eh, lo preocupant. Perquè quan parlem d'inversions en polígonos no estem parlant de... Eh, pues això, de lo que és millorar l'entorn d'un polígono. No, no, és que estem eh, parlant de la necessitat de, la, de millorar el que és l'accés eh, als polígons, l'accés a les empreses, eh, tant per als proveedors, tant per als treballadors de cada una d'aquestes empreses i per tant és necessari fer aquestes eh, actuacions. Eh, per la nostra part, valem presentar esmenes en el pressupost on volíem precisament incrementar la partida de recursos propis de l'Ajuntament precisament per a intentar posteriorment, quan se es demanen aquestes subvencions a l'IBACE, traure eh, uns eh, projectes de, de major eh, import. I per tant, eh, bueno, podem estar d'acord en, en la, la sol·licitud d'aquesta subvenció, però considerem que s'haurien d'intentar de, eh, que n'hi hagués més projectes que es puguin finançar i també eh, el que demanaríem és que eh, clarament eh, se parlara de quines són les necessitats, que les necessitats estiguin eh, valorades i que es eh, fes una priorització d'aquestes, perquè si no, realment al final no se sap exactament eh, eh, quines són aquestes eh, prioritats i quan vostès parlen en l'ESI, eh, clar, si els diuen que van a fer una actuació en el Pla d'Olivars, pues van estar d'acord, clar, perquè saben que en el Pla d'Olivars pues, tenen moltes necessitats. Però per què aquestes i no altres? I en qualsevol cas sí que els diria que, eh, eh, o el que els proposaria és que se revisara, se revisara el projecte eh, pel qual se va sol·licitar eh, subvenció, eh, perquè per lo que hem vist de la memòria eh, que se, ens ha facilitat, eh, pues entenem que, bueno, que sí, que n'hi ha carrers que pot ser necessari, però dona la sensació que en aquest mateix polígon n'hi ha carrers més necessaris que els que s'han considerat eh, en, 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 el projecte. Per tant, eh, li que revisaren el mateix. Gràcies. Ai. Bueno, tinc la costum de deixar treballar els tècnics, que són els que més entenen de, del tema i els tècnics són els que revisen el polígono i veuen aquelles mancances que n'hi ha i no com vostè, que va per allí pega una volteta i diu, este carrer este sí que és el que n'hi ha que asfaltar o este és el que n'hi ha que millorar jo sempre treballa de la mateixa manera possible me reunisquen els tècnics tenim, tenim 11 polígonos en silla un, un millor de metres quadrats per suposat que podíem invertir més com no pot ser d'altra manera si li diguera que no, pues estaria mentint Pero mire, voy a una cosa, este acné son autosuficientes para saber exactamente quiénes son los manganes que hay en cada polígono, me lo transmitís a mí como a Politik, le digo que estoy bien, después te reunís en AESI. Per ser, no sé yo le para la usted de AESI, pero yo estoy voy a estar reunido en AESI el día 24 de enero en la nueva directiva de empresarios y está aquí explicando los de Canapa del Proyecto. Mire, el L'Ajuntament este no tenia per costum invertir mai en polígonos industrials. Des que que entrarem nosaltres enany 2015 començàm a invertir. La primera inversió va ser un milió cent0.000 euros de l'avinguda Espioca. Un milió mil euros. A partir d'aell no hi ha hagut eh, any que no haha invertit entre 200 i 36 mil euros en cada, en cada any. Duguem al voltant de 2.200.000 milions 2000.000 euros invertits en els polígons industrials. vostè de la biblioteca, no s'havia invertit mai ni un sol euro en un polígon industrial no existien els industrials. Respecte al tema de l'Avinguda Espioca, eh, dir-los que vaig a contar una anècdota, perquè moltes vegades les anècdotes és el que fan bo la realitat. Quan asfaltaren l'Avinguda Espioca d'una ajuda d'un milió cent mil euros que vingués a Diputació, Recorde que em vaig reunir, vaig voler fer una reunió en tots els, amb tots els empresaris de l'Avinguda Espioca perquè ells no tenen aigua potable, ells tiren de pou, Entonces ja pues ya carem asfaltar, perquè no paguen vostès la canalització i nosaltres es asfaltem. Per lotant, pues s'ha orden el abrir el carrer i laurir nosaltres. Saben quantes empreses vingueren? Una. Saben perquè? Por perquè és un polígono molt vell, és un polígono que no està entregat, és un polígono que se va fer com se va fer en el seu dia i el ser un polígono que els propietaris no són ni els que estan explotant les, les, les naus, quan se té que fer alguna inversió, pues normalment no trobes mai el que és el propietari. Vinc a dir això que és molt complicat ficar d'acord els propietaris d'un polígono industrial, a no ser que siga un polígono consolidat i un polígono que siga de, de nova construcció o que tinga una bona associació. pero lo tanto, desde este ayuntamiento lo que tienen que dirlos es que se está trabajando de Valent conjuntamente en la oficina técnica, que son los que realmente estén en que asesorar de quién son esos polígonos, que esté que actuar. Después se tiene que dir a ESI, si ESI está de acuerdo, todo lo que digan vosotros me parece molvé, y es molt correcte y presuposad que se podría invertir més, pero euro que invertís en un polígono es euro que no invertís en altre, Por lo tanto, si Tochés ha invertimos entre 200 y 3000 euros en polígonos industrial, tan mal no están en cuando no están mai. Es pot fer alguna més, per suposat, no només, sinó en tot, en serveis socials, en educació, en esports, en cultura, en tot el que ho se es pot fer més. Però els ingressos són limitats, els diners són limitats i hem de gastar-los conforme a altres creguen. Senyor Mateus, vol una segona intervenció? Sí, com a el que he comentat vostè de l'Avenida Espioca, jo crec que la solució passarà perquè l'Ajuntament asuma... con gestión directa y para eso está el concepto de las contribuciones especiales. Igual que el resto de los propietarios, cuando su suelo de suelo no urbanizable pasa a ser urbano, contribuyen con la urbanización, aquel que ha comprado una nave en un punto donde esa nave es más barata que otra nave en otro suelo urbano, porque no tiene esos servicios, se revaloriza. Y eso yo eh, creo que si defendemos el interés general, creo que es fácilmente justificable y entendible por una amplia mayoría. Y creo que la mayoría de los que son los propietarios lo que quieren es que luego se les resuelvan los problemas. Lo que no quieren es que se queden con la incertidumbre de saber qué es lo que le puede pasar. Gracias, señor Sánchez. Una segunda señora intervención. Señora, señora Ventura. Sí, muchas gracias. Eh... Mire, vostè diu que s'han fet inversions durant tots els anys, ho, revi ho revisarem, eh? perquè jo crec que inclús n hi hagué un any que el propi va fer eh, llevar la convocatòria de, de subvencions. Eh? eh? I, eh? I, i, per, ta i per tant, pense que no, que no serien tots els anys. Però en, qual en qualsevol cas, sap vostè perfectament eh, com estan els, els polígonos i això eh, arriba a moments en què és problemàtic, és problemàtic perquè eh, bueno, és que en totes les empreses que, que, que parles t'ho diuen i quan parles i quan parles en els representants d'ESI també. Eh, o sea, fi, sigui, és que n'hi han coses molt necessàries avui en dia que, per, per a les empreses que no disposen d'això servicis i no tenen les eh, instal·lacions eh, adequades. I això fa que hi ha empreses eh, que se plantegen eh, quan tenen que fer inversions importants si realment li mereix la pena continuar invertint en silla ja, o li mereix la pena fer la inversió en altre lloc. I per supost en aquelles empreses que tenen que de decidir instal·lar-se. Si ja tenim unes, unes condicions eh, geogràfiques eh, impressionants, de proximitat a molts llocs, a, la pròpia central de contenedors, a l'aeroport, al port... O sigui, estem en, un poc, en un punt geogràfic importantíssim i hauríem de tindre una major demanda de, de creació d'empreses i d'instal·lació de noves empreses. Però, evidentment, l'estat dels nostres polígons és realment un rebuig per a la instal·lació d'aquestes empreses. I, per tant, és que o sigui, ho tenim que mirar com algo, mire, com algo social perquè al final el fet que es puguin instal·lar noves empreses és una manera d'assegurar que es creen llocs de treball. I això és molt, molt important, perquè és el bàsic. La millor política social és aquella que aconsegueix que es creen llocs de treball, però llocs de treball de veres. I per tant, eh, és una cosa que se hem de, de preocupar. Mire, quan jo li dic que, que he parlat amb representants d'Aixi, de, de li, li ho puc assegurar, que ha sigut aixina, Y que bueno la información de la que dispose, eh, sí que sí que se va a hacer una inversión en el Pla de Olivas pero no conéis en el detalle de, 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 la, de la inversión y claro es no conéis en quiénes son las prioridades que tiene el, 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 el ayuntamiento en cuanto a en cuanto a las inversiones a hacer en los diferentes polígonos y, y eso es lo que lo que se plantea que han parlado y que están de acuerdo en que se haga una inversión ahí sí es de veres ahora ni ¿no habrían otras cosas más prioritarias Doncs pues no ho saben. Per què? Perquè no disposen de tota la informació. Ells, evidentment, el que veuen és com estan eh, eh, els propis polígons i els carrers dels polígons, no? Per exemple, en aquest mateix polígon eh, hi ha un carrer que és el de la serra de Benicadell que està fet pols, ple de clots i, per exemple, no entra en aquesta en, en subvenció. I sí que entra un altre carrer que eh, a priori pareix que estigui en millors condicions. Bueno, pues este tipo de cosas es lo que después hace que eh, se planteen eh, realmente, eh, bueno, pero es hemos demanado que, que eh, puedan revisar eh, la, la, la memoria, ¿vale? Y el proyecto. Muchas gracias. Sí, no he hecho repetir en lo, en lo dicho anterior. Sí, ya está de enhorabuena, porque sí ya... sí en... cuando en en la cátedra esta de Ibalterra, el projecte BS, ja es van dir que de 32 poblacions que hi ha en tota Espanya, si ja era una de, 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 si ja era una de les 32 poblacions millor ubicades de tota Espanya estratègicament parlant. Però és que si ja no té metros llibres tampoc. Que sí, que sí, millor de les instal·lacions tots anirem més còmodes a treballar, però a veure, com li ho explicaria jo a vostè? O sigui, si ja no té mancança d'empreses perquè estan mal els polígonos. És que no n'hi ha metros lliures. Tenim sort en això. El que hem de fer és, si els polígonos que estan bloquejats per part d'associacions urbanístiques que encara no han com és l'Alteró, que l'acaben d'una vegada per totes. D'acord? El que vinc a dir és que si sí, ja estem en la bona, estem en un bon enclau, els tècnics són els que realment saben on hem de fer la inversió, si sí, ja du invertir molts anys en els polígons industrials, que se podia invertir el doble i el triple i el quadruple i el quintuple. Això també és de veres, perquè és que han estat oblidats durant molts anys i a estar oblidats falta molta inversió en els polígons industrials. Jo soc el primer que ho sé, jo ho patisc. Al igual que en el terme també hi ha molts camins que es podien millorar i poquet a poquet anem fent però és que els diners són finits, que vostè ho sap. Per tant, el que hem d'anar fent poquet a poquet, anar treballant i anar invertint allí on més falta fa. D'acord? Poquet a poquet anirem fent-ho. Però ja li dic, la màxima meua és sempre els tècnics que em diguin quines són les mancances principals i què és allò on hem d'actuar. Bé, estem, eh, si no seran en del punt, estem aprovant la inversió en el polígon del Padres de, de Solivars, per valor de 299.999 299 euros, que anem a demanar a la conselleria en aquest cas. Vots a favor? Vots en contra? Extensions? Moltes gràcies. Vale, pues passem a l'últim punt de l'ordre del dia. És un punt que totes que ha reunida, que entenc que així ho ha comentat aquesta matin la secretària, perquè... Al final, el que no veig és el que estem votant de Ara mos ho contarà el senyor Mateus. Sí que entenc la finalitat i l'espírit de la moció i a més li ho agraïs, que és la millora de seguretat en les paelles de l'1 d'octubre, que així és com diu l'encapçalament. demana una sèrie de papers, que el que li sabran, li sabran facilitat. I res, li dono la paraula a vostè, a veure mos explique. Bien, eh, es una moción que ya presentamos no para la comisión del pleno ordinario de enero, sino ya en el de diciembre, en el que, incluso en el pleno anterior, en el pleno de noviembre, si no recuerdo mal, pues hacíamos una serie de ruegos y preguntas y ahí hicimos unas observaciones sobre hechos que vimos en las paellas que nos preocuparon. En cuanto al no cumplimiento de un principio básico como es el principio de seguridad, y dada la, la no contestación o la ambigüedad con la cual se nos contestaba, por eso presentábamos esta moción. Eh, en la propia comisión, en el pleno de diciembre, decíamos que si sí, al final todo lo que ahí se pedía se nos aportaba la documentación, se nos aportaba. Ese plan de, de actuación ante emergencia, ¿no? ante un evento de estas características, nosotros, evidentemente, la moción no la traíamos al Pleno, pero es cierto que de la documentación que nosotros hemos pedido, pues no se ha aportado. ¿vale? Se nos ha aportado un pequeño informe donde relata lo que se ha ido haciendo de manera aislada, pero que no responde a lo que la normativa plantea. ¿Que la moción a lo mejor no marca con claridad lo que se solicita? Pues bueno, yo creo que el encabezamiento es claro, ¿no? Cuando hablamos y referimos por la mejora de la seguridad de las paellas del 9 de octubre y lo que solicitamos que es que el ayuntamiento cumpla la normativa, ¿vale? Teniendo como principio básico un principio de seguridad y que lo mismo que le podemos pedir a cualquier particular cuando hace cualquier evento o cuando gestiona, solicita... ...la propia licencia de actividad de cualquier local... ...pues que nosotros también pues demos ejemplos si la cumplamos. Bien, ¿quieren hacer alguna pregunta al concejal antes de intervenciones? Vale, otra cosa, señor Mateos. Exactamente, ¿vamos a votar algo o es solo una moción? ¿Qué vamos a votar? Porque no, no, no lo he leído. No, yo sí. Por aclarar en el tercer punto... Que dice que, dado que el principio de seguridad, entendido siempre como factor clave en este marco, hace que la administración no pueda ni deba quedar al margen de los procedimientos regulados en esta ley al aclarar el párrafo que viene a continuación. Se solicita, pues, que se cumpla la normativa, ¿no? teniendo como principio básico el principio de seguridad. Muy bien. Vale, ¿alguna pregunta? Sí, señora Sánchez. Sí, jo crec que se li podria donar una major amplitud a la moció i no sols centrar en el 9 d'octubre, sinó en tots els actes multitudinaris que s'organitzen d'ara endavant. Sí. Sí, senyor Cuenca. Si vol afegir vostè també, no? Per si el, el, el senyor regidor d'Esquerra Unida, que és el que representa la moció, si vol recollir no sols suïxes, sinó totes les de més de tots els actes. El, el, el informe, perquè jo sé que va queda un poc en, es bueno, el, el, el tema de, del 9 d'octubre del 2022 és que ha sigut un tema de sobredimensió gran, és a dir, estem parlant de 5.100 persones, quan a començament el 2017, no, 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 tinc les dades, però en el any ja tenen 2.600, en el DIU tenen 3.600, en el DNU 4.000, eh, dos anys de pandèmia no varen fer l'event, el, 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 event, el 20, el 20 i el 21 i ara pues, 5.100 persones, claro, se nota, o sigui, és a dir, que estem parlant pràcticament del doble de quantes comencem a organitzar-ho i terra tota la roda del món, els seus mateus, en el sentit de que ha que velar per la seguretat en tots els events multitudinaris i, i en aquest cas la Comissió de Seguretat és la pròpia oficina tècnica, més la policia local, més la gent de, de l'àrea d'animació, és que implementen un plan, és que fiquen unes mesures de seguretat, evidentment això ha desbordat, no? I jo no és que vaig ficar com un exemple eh, una de les resolucions que ha passat per a este plenari, que és la 142, que és la contratació d'un pla de seguretat per a la Fira de Sant Sebastià, que s'ha pagat per a ell doncs, 1.650 euros més l'IVA, uns 2.000 euros, per a tindre un pla de seguretat ben establit. I la intenció sí, és a dir, sabem que en l'any d'octubre, en el que ha tingut en guany, se va sobredencionar, per tant, que tindre un pla de seguretat, hi el té la Fira -se Sebastià, i ha tres events com puguen ser les festes o el sopar a la fresca o altres qüestions, doncs pues, hauria que tenir una redacció mínima per seguretat per a poder eh, eh, portar-lo endavant. El que parlàvem, l'oficina tècnica no té capacitat ja per a implementar aquest tipus de qüestions, el pla s'ha té comunicar a la conselleria pertinent en matèria de seguretat per a que t'aprove l'acte i per a la regulació que volem seguir. És a dir, en 9 d'octubre s'ha d'evocat, ja varen corregir aquesta acció en la Fira -se de Sebastià i ara la, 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 intenció és anar corregint aquestes accions en els actes multitudinaris que tenim perquè la seguretat és el primer. I, i per tant, pues, bueno, no és només un acte. Jo entenc que la voluntat de Valentí Mateus és estendre aquesta seguretat a tots els events multitudinaris que es puguin produir que s'acolpen a la normativa i que vagin inclús més ja de normativa, senyor Mateus, perquè al cap i al fi el principal és la seguretat de, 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 les persones i, per tant, quan se celebra alguna cosa, l'Ajuntament és responsable de tot el que passa allà dins. I, i en això estem d'acord. Sí que se, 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 pren, però, bueno, se passat el tema del anclatges de dels, dels atraccions, de tot això està regulat, però, claro, fa falta un pla més general, més global. El que se le, le per a per la Fira de Sebastià està, és molt dinàmic, és molt, molt extens, està penjat en, la, en, el, en el segre per si volen veure-lo, jo el tinc descarregat si algú no el vol passar per correu, però al final, al cap i al fi, gastar-se 2.000 euros en seguretat és la millor inversió que poden fer per a aquest tipus d'eventos i així no va passar en, en el successiu, és a dir, a partir d'ara eh, contactarem, farem o bé un plec general per a fer plans per a tot el que pugui passar a l'Ajuntament o eh, anem provant el primer any en plans específics per a, per que pugui fer falta. Però ja s'ha treballat en un pla per a la Fira Sant Sebastià, ja estava un pla aprovat, i anem a continuar l'inici de l'any perquè entenem que el que diu el senyor Mateus té tota la del món. I més quan els events se van desbocant de gent perquè va acudint més, més gent als events, gaudís més gent del, del, de lo que se fa i per tant, pues, bueno, si sí. hem duplicat la... la, la l'aforament de gent en un acte aixina, pues, eh, la fira que vinguin a més de 20-30.000 persones, pues, seria, seria molt, molt més encara, molt més llamatiu. I per tant, pues, sí que votem a favor d'aquesta proposta, és més, estem implementant-la ja i intentarem, en tot el que puguem anar més allà, portar-la a terme. I si les suggerències que venen de, com està que ve el senyor Mateus, venen de grups polítics, doncs excel·lent, no? perquè acabi al cap la fi, el que estem més preocupamos és de que anem als actes, gaudim d'ells i ho fem amb seguretat, no? i això és la nostra obligació. Com està moció de Xina Herrera, sí, no sé si són preguntes o intervencions, o... però bé, bueno, Eh, yo creo que, señor Mateos, anima a hacer una ronda si a agarrar la palabra y usted te el de acabarles dos, mantén o no. O sea que es que el Partido Popular no diré si es lo mejor a decir algo también, el señor Ventura. Es que preguntas, esto es una intervención, más que una pregunta. Por eso, señor Ventura, ¿te alguna pregunta a usted? Se espera a vuestra intervención, ¿vos te hacer alguna intervención, señor Sánchez? No, si vuelve el segón, se espera el segón. Y usted, pues mire, usted acabe la primera intervención, señor Ventura. No, ha dicho que no. Yo soy muy respetuoso siempre. No, eso... ¿Me entiendes? Aunque había gente que se moleste, pero yo soy muy respetuoso. Bien, eh, a nosotros nos preocupa, eh, cierto, y, y nosotros estamos satisfechos porque ha habido un cambio de actitud y para nosotros eso es lo más importante. vale Nosotros... Eh, ...vimos cosas en las paellas del 9 de octubre... ...que eh, se nos puso en algún momento la, la piel de gallina, ¿no?... ...porque entendíamos que se había desbordado... ...y satisfechos por eso, ¿no?... ...cuando un evento de esas características se queda desbordado... ...pero pasó una cosa que nunca había pasado... ...y es que por necesidad de espacio... ...se duplicaron el tema de las paellas... ...y se pusieron paellas en ...a nosotros ver a hacer fuego de una paella próxima a una carpa, por mucho que digamos que tiene una resistencia M2, eso es una característica y una resistencia temporal. Pero es que no era una sola paella, sino que era toda una hilera de paellas, donde además se producía en determinados momentos estrangu estrangulamientos, porque como había paellas a un lado y a otro, tenías paellas donde podía haber grupos de 10 y 15 personas alrededor de una paella haciendo, y en la otra paella de enfrente también, y había veces que se cortaba el paso. Veíamos gente haciendo paella al lado de una... Farola, que aunque no esté conectada en ese momento tenía una papelera al lado. Entonces, eh, claro, cuando vemos que somos el ayuntamiento quien ha delimitado eso, nos preocupaba porque podía pasar cualquier cosa. Cuando estabas ahí te pregunta ¿y si una ambulancia tiene que entrar en aquí en el centro donde está toda esta operativa? Eso, o sea, son preguntas que se hace uno y creo que eso la normativa lo recoge muy bien y para eso se desarrolla el propio plan de emergencias. Y nosotros, eh, el detonante ha sido las paellas del 9 de octubre, pero claro que las planteamos, las planteamos para la ANSESA, para la propia FIRA, o sea, y la propia normativa también recoge lo que tienes que hacer, es decir, son actos que se repiten en el tiempo, sí, pues usted lo que tiene que hacer es un plan de emergencias de ámbito territorial, ¿me entiendes?, que le dé cuerpo y estructura, en este caso, a esa gestión, y es dar garantías a que los eventos lúdicos y festivos se hacen cubriendo y dando seguridad a todos. Porque yo creo que esa es la obligación que todos los que estamos aquí tenemos. Que muchas veces, eh, yo ojo, no cuestiono la labor de los técnicos, pero muchas veces por la propia dinámica de lo que se ha venido haciendo, pues entramos en esa dinámica. Y cuando ve uno. Hechos como se han producido en municipios próximos aquí, como es el de Mislata, yo creo que es el que nos tiene que en un momento hacernos reflexionar, parar, porque luego se producen situaciones muy desagradables. Entonces, creo que, y yo cuando en la Feria de San Sebastián la propia policía nos trasladó que. Eh, en el, en el, desde, el, desde el cariño, ¿no? Dice, Joder, la, la que has liado Valentín, ¿no? Era un poco de. Pero en el fondo ellos mismos te lo agradecían porque sabían que en cierto modo lo que se está es aportando, ¿me entiendes?, la seguridad y donde la policía como tal no solamente aporta un informe en cuanto a la señalización necesaria que hace falta para prohibir el estacionamiento, sino que también evalúan ¿no? recorridos de acceso ante una determinada situación hipotética y cosas de estas. Por tanto, nosotros... Incluso, ya lo decimos aquí, satisfechos que incluso la propia Fira de San Sebastián ya se ha adoptado parte de lo que tenemos aquí, ¿vale? Se ha reconducido porque pensamos que no fue lo que se nos dijo en la primera contestación, ¿vale? Y pensamos que, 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 que no era lógico que se quedase ahí, que había que realmente asumir ese compromiso por todas las partes a la hora de, pues, realmente saber cuál es la obligación nuestra... i és principalment garantir esa seguretat en el propi evento. Moltes gràcies, si Mateos. Si Sánchez vol participar. Sí, nosaltres des de compromís no pot ser d'altra manera que volem la màxima seguretat i previsió en qualsevol acte multitudinari que organisi l'ajuntament de Silla i del qual pues doncs, és responsable tant l'alcalde com els regidors que tinguin competència en la matèria de festes o, o l'àrea que convoque aquesta festa. És evident que està per damunt de tot la seguretat de les persones i que calen aquests plans d'emergència eh, quan se convoca a moltes persones en un moment determinat en una zona del nostre poble. Eh, a més d'aquest pla d'emergència homologat i, i, tramitat a la conselleria, que en definitiva és, són papers, després cal aplicar-los, veritat. Per tant, no sols cal pressupostar el, el cost econòmic de redactar i aquest pla, sinó també hi ha que planificar el treball per a que s'impliquen tots els caps d'àrea que estiguen implicats en aquesta activitat i n'hi ha que dotar-lo també del de personal necessari per a que realment siga efectiu. Eh, crec que un pla d'emergències i de seguretat no és només un paper sobre un espai eh, i en un acte multitudinari, sinó que també l'Ajuntament tindrà l'obligació de fer les coordinacions corresponents amb les persones implicades de les diferents àrees i també dotar-lo del personal necessari, efectius policials i personal de manteniment per a que puguen estar en les senyalitzacions i en tot el tema eh, perquè pense que al final si fem les coses les hem de fer amb tota la convicció i també amb tots els mitjans. Per tant, eh, la moció d'Esquerra Unida pues, té el suport de compromís i també m'agradaria que que a la vista de l'aplicació d'aquests plans pues, doncs, també se dotaren dels mitjans econòmics i de recursos humans necessaris per a fer-los realment pràctics i operatius i amb la implicació de totes les persones, caps d'àrea, eh, que són les que tenen que aplicar i executar aquests plans d'emergència. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Sánchez. Senyora sí, Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, pues, per la nostra part, efectivament, totalment d'acord en que és necessari que davant de qualsevol acte o event eh, multitudinari pues que se dispose de, de tot el que la legislació ja marca, no? de la necessitat de que té que ha haver un pla de seguretat, un pla d'emergències, eh, on, i on se sàpiga com se té que actuar ante qualsevol situació que, se, que, es puga, que es produir. I efectivament, pues, es deuen de dotar de recursos necessaris per a que se puguen fer... Eh, elaborar estos plats i que posteriorment efectivament se puguen implementar. Bé, eh, dit això, i per tant ja diguem que estem totalment, totalment d'acord, eh, sí que ens ha estranyat de l'informe que, que vostès han facilitat, eh, primerament al portaveu d'Esquerra Unida, que és el que va presentar la moció, i, de, i posteriorment a, a la resta dels grups, eh, quan hem vist el que és la relació de contractes del 9 d'octubre perquè eh, no coincideix en la informació que per una altra part vàrem rebre nosaltres en el seu moment quan vàrem sol·licitar la relació de contractes i despeses tant de les festes d'agost com les festes del 9 d'octubre. I, I, ens quidra l'atenció, eh? ens quidra l'atenció perquè en el cas de, de l'informe que ens varen facilitar eh, tota la relació de contractes de les festes del 9 d'octubre apujava un total de 60.000 euros aproximadament, i, i en aquest cas, en la informació que li han facilitat al portaveu d'Esquerra Unida no apuja a 60.000 euros. Eh, en el cas de l'alquiler la, de, de, de les carpes, bueno, pues en el cas de, de la informació, en el de vaig dir que seria facilitat a Esquerra Unida, només que n'hi ha una, eh, un alquiler per de 7.900 euros, quan en el cas nostre, en el informe que ens varen facilitar sobre les factures de les despeses, eh, ahir n'hi ha també un tres carpes d'una altra empresa de 10.381 euros. Eh, tampoc en la relació de contractes que li han facilitat a Esquerra Unida està que és la part del contracte de l'escenari, de 3.300 euros, i tampoc un contracte de taules i cadires per 14.700 euros. Per tant, eh, sí que ens agradaria, eh, perquè evidentment eh, quan recibim la informació pues, eh, creguem amb tota honestitat que els informes són el eh, lo, lo, correcte, però així estem observant dos, dos informes diferents sobre un aspecte que és el mateix. Eh? I sí que demanarien que quan, se, que, fi, quan es faciliten aquests informes que s'asseguraren que la informació és completa. Gràcies. Bueno, contestaré al final el eh, que li s'ha facilitat al, al, senyor, al senyor Mateos són tots aquells que tenen contracte, vostè li se va facilitar tot, el qual vol dir que n'hi ha una de les carpes, com bé ha dit, perquè acaba de, de comentar-ho, una de les carpes, perquè vostè li dona la informació d'una carpa, crec, no? de l'alquiler d'una carpa falta una altra, és perquè no té contracte, perquè al final se mos desborda, mos passa de dos dies de 3.000 i pico, 4.000 i pico, i no volem deixar a de ninguna persona fora de, de sombratge i, i duem una ta carpa, I això és el motiu, però que així no s'està enganyant a ningú i s'explica no passa absolutament res, absolutament res. Eh, d'un moment per un n'hi ha que prendre una decisió i ja és se queda la gent a l'interperie que ploga o que es creme del sol o se fica una carpa o se fica una carpa, ni més ni menys entonces, el que el senyor Valentín té ahir és una carpa perquè el que li han ficat és tot allò que tenia el contracte, la que vostè tenia, tenia les dues carpes. No sé si m'està escoltant o vostè si a fer les dues coses, parlar i escoltar i tot això. Sí? Vale. No, com ha preguntat, si no, no li ho diria. Ho entès entonces perfectament. Vale? Bueno. Pues nada, respecte a... Jo crec que estem tots en la mateixa línia, eh, estem tots en la mateixa línia i jo crec que el que ha dit la senyora Sánchez té raó, no? No, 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 sols per a aquest acte, sinó per a tots els actes. I sí que és de veres que nosaltres, jo crec que aquest poble està bona perquè faig l'acte que faig, eh, la gent participa. I això és molt important en un poble, perquè si fas un desgast, eh, un desgast de recursos humans, si fas un desgast o una inversió econòmica i després la gent no participa, és una puta. En este poble tenim la gran sort que la gent participa. Què vol dir això? Que no sols hem de fer aquest pla per al 9 d'octubre, sinó que ja se'm passa que demà vaig a fer una providència a l'oficina tècnica i el que vostè estava comentant té raó. No sols és només fer el pla, després n'hi ha de dotar-lo. Dotar-lo econòmicament, perquè després hi ha una sèrie de coses, com per exemple, en l'última, crec recordar que en la en la fira de Sant Sebastià, crec que teníem dos ambulàncies, quan sempre han tingut una, ara en tenim dos, Pues doncs segurament quan eh, en, el, en la Providència li digues tècnics que tenim que fer el pla de la nit de de les paelles, del Crist, el dia de Cristo se fiquen 3.000 persones ahir, eh? i el dia de l'encesa 3.000 persones més. Tenim que fer el Halloween, que ja sabem vostès que van els xiquets arreu de tot poble, van conduïts, però els carrers s'omplin també. Tindrem que fer-ho també per als bous, no? tindrem que fer-ho per a Sant Sebastià, segurament igual per a la frena també o per a les falles. Llavors, sóc jo el que demà faré una providència als tècnics per a que facen tots els plans de seguretat de tots aquells actes repetitius que sabem nosaltres que van a omplir-se. Però jo vull que la gent del poble, i això ho sap Valentín, perquè ha estat en l'oficina tècnica i a més ell és un professional, i ho sap, un professional de, de tècnic, que nosaltres així o sigui, el plan que fem, doncs pues, el plan que fem, pues, com sempre, ens reuníem els tècnics de la casa, juntar el tema de seguretat, la policia, la guàrdia civil, l'oficina tècnica, joventut, infantil, i, ara hem fent el nostre pla entre cometes. És de veres que sempre teníem la seguretat perquè sabeu que la comunitat valenciana està en un nivell de terrorisme tipus 4, per tant sempre els pues, masseteros sempre han que tindre eh, el pla de seguretat que sempre havien tingut, però mire, sap què? que no hi ha mal que per bé no venga, jo li vull agrair senyor Mateus, no hi ha mal que per bé no venga no ha passat res gràcies a Déu, no ha passat absolutament res, d'acord? però podia haver passat, per tant el que hem de fer ara és, pues, previndre. Per lo tanto, a partir de ahora, pues sí, toda aquella fiesta multitudinaria que tengan que tinder en silla, se fará un plan de seguridad. Desde la oficina técnica no, porque no tenéis recursos, pero humanos tendrán que externalizarlo y para el que le parla de más se hará ya la providencia para que lo tengan claro. Señor Mateos, para acabar con usted. Sí, señor alcalde. Deduzco que el mal soy yo entonces, pero bueno, no, ya, ya, era, era, era broma, era broma. Era broma. No, sin... en esto no. <laughs> Simplemente nosotros lo dijimos en su momento y, y esa siempre es nuestra intención en cada propuesta y en cada moción y en cada cosa que comentamos en este, en este pleno. Las cosas que planteamos las hacemos siempre con la voluntad y con una propuesta siempre constructiva. Es cierto que hasta la fecha se ha podido hacer así, pero también es cierto que los eventos han ido evolucionando. Y cuando uno llega a una situación como fueron las payas del 1 de octubre, yo creo que ha sido el detonante. A partir de ahí, pues creo que tiene que servir para que el ayuntamiento reflexione y establezca realmente pues lo que estábamos comentando, un plan de ámbito territorial donde planifique pues, todas esas actividades que se repiten en el tiempo como tal. ¿vale? Nosotros, es decir... Incluso a lo mejor el oportunista, el que a lo mejor quiere sacar rédito en este sentido, espera que haya un accidente para sacar y tal, ¿no? No, no, no estoy refiriendo que es tal. Pero nosotros la reflexión que hicimos es: creíamos que las cosas se tenían que mejorar y por eso lo planteamos. Y es ese sentido la propuesta con la que nosotros hemos presentado. Esta moción, y creo que a todos nos tiene que hacer reflexionar, y también hay que tener claro una cosa: si se prevén un año cuatro mil o cinco mil paellas, y llega un momento que no hay más paellas, a la gente hay que decirle que no, y a lo mejor vuelvo a ser yo el malo en este pleno el que adopta el que está planteando ese ese planteamiento, pero creo que llega un momento que esto está dimensionado para este foro para esta gente y creo que eso hace que se ponga en valor lo que son los eventos que se organicen por parte del Ayuntamiento. Nosotros, una vez más, pues darnos por satisfechos de que la moción que ha presentado Esquerra Unida garantice y facilita que los eventos que este Ayuntamiento a partir de ahora, como ha sido ya con la propia Feria de San Sebastián, garantice que estamos dando cumplimiento de, de manera transversal ¿no? Y dando como objetivo básico ese principio de seguridad. Y evidentemente esto no es solamente un documento. Comparto la reflexión que decía en este caso la portavoz de compromiso. hay que dotarlo de medios, hay que dotar tal. Pero creo que esa previsión y esa planificación, a la larga, aporta, optimiza recursos. y hace que los eventos y las y las, los, los actos que se organicen por parte de este ayuntamiento puedan dotarle de ese plus de calidad que creo que se merece en nuestro municipio. Solo, solo con un accidente que podamos evitar con eso, ya no hay dinero en el mundo que pueda pagarlo. Solo con un accidente. Lo que yo estaba comentando, yo estuve hablando con alcaldes sobre el tema porque se nos había desbordado. En y hacen por la noche allí pebre en verano y lo limitan a 200 kilos y además lo tienen limitado también por, por comensales pues tendremos que ver, a ver cómo terminamos con esto, ¿vale? Intentaremos eh, limitarlo y si no pues ampliarlo por alguna otra zona. Ya veremos, ¿vale? Bueno, yo creo que la moción si tú vos a la mayor, Valentín, es, di exactamente qué es lo que vamos a votar. Y así lo recogerá la señora secretaria y lo votamos. A ver, yo creía que lo había dicho antes, pero bueno. No Olvidas aumento de sueldo, ¿eh? Dentro de no, la dotación. No, no, no. Bueno. Ya no recortasteis a los grupos a principio de mandato. No. Nosotros lo que planteamos es eh, que se. Es decir, en el tercer punto, es decir, dado que el principio de seguridad, entendido siempre como factor clave en este marco, hace que la administración no pueda ni deba quedar al margen de los procedimientos regulados en esta ley. Lo que se solicita es el cumplimiento de la normativa en vigor a los efectos de dar cumplimiento al principio de seguridad. De todos, de, de ¿Cómo? De todos los actos. Sí, sí, sí. De todos los actos. Sí, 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 sí. De todos los actos. De Ya, pero entonces el primer punto y el segundo punto lo lo elimino. Lo que acá, ¿no? <laughs> ah, lo <no, no. risa> Bueno, Bocha, a favor. Vale, una limitad. Tema autor de Plexi Preguntes, señor Mateos. Sí, eh, muchas gracias. Bien, eh, tengo varias preguntas en este caso referidas un poco a todo. Una, la primera es sobre las obras del Lifican. Del consejo escolar en el que estuve en este caso el otro día en el Colegio Público de San Roque y claro, nos dicen y se traslada allí que llevan desde las obras cinco cinco aulas que no tienen internet. Con lo que el problema que se genera, y es como consecuencia de que durante las obras se cortaron los cables. Lo digo porque esto está relacionado con el tema del seguimiento de la obra, no se cortaron los cables de internet. Y claro, y estamos en el mes de ya de febrero, vamos a entrar mañana, y todavía eso no está resuelto. Y evidentemente tuve que soportar como representante del ayuntamiento pues todas las críticas que se le trasladaba al alcalde. Pero bueno, yo salí en su defensa, señor alcalde. Ha visto cómo sonríe, ¿no? no la siguiente sería respecto de las obras de urbanización. También en las obras que se han realizado, en este caso, en el exterior, en la conexión con, que sería con la Vega, con la venta. Y históricamente, la comunidad educativa y también AMPA y eh, Profesorado siempre reivindicaba el que hubiese una valla. a los efectos. Entonces, eh, eso se, pues, claro, pues el problema es que la gente, por ejemplo, no lo sabe. Y esa fue también otra reclamación que se nos planteó porque hasta la fecha, durante, antes de que se hiciese, hiciesen las obras, estaban estas vallas de obra con el bloque de piedra de hormigón. Vale, perfecto. La tercera es la queja que se nos traslada respecto de la modificación, esa que tanto nos costó respecto de la bonificación del IBI en el tema de las placas solares. Vale, vale pues espero que venga el portavoz. Vale, no, me espero a que venga el portavoz y concejal de Hacienda. Vale. Pasamos. Bueno, me espero un momento. Va. No, va respecto de la bonificación del 50% del IBI por la instalación de las placas solares. En el que, pues parece ser que eh, pues la gente está solicitando la bonificación. Es, es cierto que a partir de hace un mes aproximadamente sí que están recibiendo. Las comunicaciones que se hacen están efectuando la bonificación, pero están surgiendo dos problemas. Uno es que cuando un año no llega al 100% de la bonificación del IBI, o si sea, a lo mejor te estarían bonificando, por ejemplo, tú pagas un IBI de 600 euros y te quedaría por bonificarte 400 euros, te dicen que no se bonifica porque no es el 100% del IBI dado que, además son palabras textuales, eso supone un trabajo que no está contemplado. Bueno, entonces, claro, la gente no lo entiende y dice, perdón, yo me bonifico y si en este IBI yo hay un resto que tengo que pagar, pues pagaré la diferencia del IBI y el resto que vaya a la bonificación de ese tope del 50%. ¿Me, ¿Me entendéis lo que... Si tú, tú te podías bonificar el máximo del 50% del coste... De la instalación, ¿vale? Si tu coste de la instalación, durante un máximo de 5 años, ¿vale? Si tu coste de la instalación ha sido 4.800, ¿vale? Tú tienes una bonificación de que pagas el IBE de 500 euros. Durante 4 años te puedes bonificar los 500 euros. Y cuando llega el último año, que tendrías que pagar un IBE de 500 euros, pero tienes la bonificación que serían 400 lo que te queda, ¿no? Te dicen que eso no puede ser no te puedes bonificar los 400 porque no llega a la totalidad de tu IBI. ¿Me entiendes? Y lo justifican en que es un problema de que es un trabajo que hay que hacer extra que no está contemplado. Entonces, en principio, les está diciendo eso, ¿vale? Y la segunda y el segundo problema que está apareciendo es que cuando tú, el, coste la, el coste tuyo de tu instalación se está utilizando el que tú utilizas en la declaración responsable o en la tramitación de la licencia. Que es decir, tú declaras la base imponible más el IVA, pero tú pones base imponible y el IVA no se aplica. ¿vale? En la deducción no ponía que el IVA no, no computaba los efectos de la compensación. El IVA, en muchas ayudas, si tú eres consumidor final, para ti es un gasto final. Y se computa. Bueno, yo lo, yo lo planteo y luego ya. Si eres una empresa que te lo puedes deducir, evidentemente el IVA no computa. Pero si tú eres consumidor final y el IVA para ti es un gasto dentro del total, yo entiendo que debería de. Yo si lo planteamos, Debería de computar en el coste de la subvención. Es decir. Porque la gente no entiende decir, yo no soy una empresa, a mí las placas cuánto me cuestan? ¿4.000 euros más el 21%? Pues este es mi coste. Claro, me dice, no, es que usted cuando puso la, la licencia puso 4.000, ya, ya, pero yo puse 4.000 en la licencia porque además tú me dices que la licencia se aplica a una tasa sobre un importe que no tiene que estar el IVA. Pero yo te estoy aportando la factura que pone ese importe más el IVA. ¿Me entiendes? Que el IVA no es un elemento desgravable en cualquier ayuda pública. Ni la ley general de subvenciones lo impide y las bonificaciones también. Es decir, el IVA siempre va aparte. Aunque sea es consumido finales. ¿eh? Depende, depende de las ayudas. Hay ayudas donde te dice que el IVA te computa y hay otras ayudas que te dicen que no, ¿me entiendes? Nosotros, muchas de las ayudas, ¿me entiendes? Entonces, nosotros hacemos esa observación y que... Lo que tiene que, evidentemente, si para ti el IVA no, es deducible, tú no te lo vas a desgravar, es decir, porque tú no, tú no eres un consumidor final y tú ese IVA lo vas a repercutir. Pero si tú eres un consumidor final, hoy en día ya hay ayudas y se le puede aportar, le puede aportar otras convocatorias a otros sitios donde se computa, ¿vale? Bien... <coughs> La cuarta eh, pregunta que tenemos es que se nos ha trasladado que ha habido padres y madres en este caso que han sido usuarios de la matinera del colegio público de Berce del Samparat que se les dijo que en principio no iban a pagar, que iba a ser gratuita, se les trasladó así por la propia empresa, ¿vale? Y parece ser que eso finalmente no se ha materializado, ¿vale? Entonces claro ahí hay un problema. Porque hay padres que sí que recibieron la comunicación vía mail, ¿vale? De que al final no se iba a pagar por parte del ayuntamiento, pero parece ser que otras personas no la han recibido la comunicación. Ya le está dejando a su hijo o a su hija pensando que iba a ser gratuita y ahora resulta. Entonces, claro, nuestra pregunta es: claro, nosotros nos preguntamos, pues que yo sepa, digo, a lo mejor uno no controla todos los expedientes, pero a lo mejor ha pasado algo por alguna junta o algún acuerdo donde se iba a adoptar ese acuerdo y por lo que sea finalmente no se ha materializado. Pero eso se trasladó por parte, en este caso, de la empresa. Entonces era preguntar si se tenía constancia, si al final no se había podido realizar, pero hay intención de que sea así a partir del mes de enero o febrero, o el ayuntamiento es completamente desconocedor de esto. Vale. Y luego más preguntas. Sí. Luego, la, con respecto al tema del concurso eh, que se ha hecho para elegir el tema del anteproyecto que será seleccionado para la remodelación del par de la estación, dadas las expectativas que se está generando, nosotros sí que nos gustaría saber pues qué previsión hay, qué destino, se pre, qué, qué importe se prevé destinar para pues, alguna fase de las obras en este ejercicio 2023. ¿Vale? Luego, la siguiente también estaría relacionada con el estado de. va asociado al mantenimiento. Hay muchas biondas de madera que son así, porque se integran dentro de lo que sería dentro del Parque Natural de la Albufera, pues que llevan quemadas más de dos años y pico. Y nos costa, por ejemplo, la delimitación de, la, de las vallas de madera que habían en el camino que va a la sequía de La Font del Mas. Que llevan casi que tres años quemadas. Entonces, yo creo que la imagen que se da ¿no? de un entorno con ese valor paisajístico, como es el Parque Natural de la Albufera, creo que no corresponde. Y luego ya la última, pues que cuando se nos hacía la gestión, ¿no? Se nos informaba sobre cómo gestionábamos el tema de los expedientes electrónicos, se nos dijo que tendríamos acceso a todos los expedientes, ¿vale? Siempre y cuando fuésemos concejales. Hablando con, en este caso, con Secretaría, sí que se nos dijo pues que salió tal criterio de que los expedientes, una vez pasado el Pleno, se cerrase el acceso, a la consulta, y nosotros entendemos que <coughs> lo lógico es mantener el acceso durante el tiempo que uno es concejal. Porque uno siempre puede hacer una consulta, lo que sea, y siempre es mucho más fácil. Y además, incluso cuando se nos dio ese curso porque además fue un tema que se preguntó a la hora de descargar o no la documentación, yo recuerdo que por parte de, de la, los servicios informáticos se nos dijo que mientras fuésemos concejales tendríamos acceso a todos los expedientes electrónicos. Entonces pedimos que a partir de ahora todos los expedientes, los accesos tal, y luego que el acceso al resto, yo sí que es cierto que quedé con secretaría que con un mail. Que sería automático, pero mantener el criterio de que se mantenga el acceso. ¿Vale? ¿Está Valentín? Sí. Laura, contéstele, por favor, el tema de edificar en las cinco aulas de. ¿De San Roque, que no tiene Internet? ¿Sabes algo? Sí, sí que estamos en ello, no sé lo ha dicho la directora, eh, se le envió una, una empresa para ver que el problema por pues, donde tenía que solucionarse. Esta empresa dijo que no era cuestión de ella. Justamente hoy los técnicos de informática han ido allí ya para poderlo solucionar, pero sí que estamos con ello y ya lo saben. Pero bueno, es un problema que hay, que la empresa que tenía que ir dijo que no, la, no lo podía hacer y estamos buscando otras empresas, pero estamos en ello. ¿eh? lo de la matinera no lo sé, pero te lo voy a averiguar. No tengo ni idea. Porque desde educación no hemos dicho nada, ¿vale? Bueno, respecto al tema de Verifican, es el ejemplo de que eh, quien lo ha cortado es la empresa que estaba haciendo, entonces, y adolece también porque el propio seguimiento de la dirección facultativa. Entonces, está relacionado con lo que estábamos planteando previamente. Lo digo porque eso nos va a costar dinero o sea, el ayuntamiento cuando realmente. Es una actuación de un tercero que debería estar asumiendo. Pero bueno, lo tenemos que solucionar nosotros. Si la empresa está dándonos largas y es verdad que lo está haciendo, pues habrá que solucionarlo. Y somos nosotros el ayuntamiento. Después ya pediremos la responsabilidad a la empresa. Muy bien. señor Cuenca? ¿Puedo contestar este tema? Sí, por con las dos cuestiones. Si me puedes pasar luego por prueba el nombre de la persona afectada, para que yo pueda ver el, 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 el desglose de cómo se le va aplicando la bonificación, ¿vale? Eh, se me consta que se ha presentado el recurso hoy. ¿Por pues, ser el electrónica entonces lo tenéis que tener? Si sí, no, te facilito sin ningún tipo de problema. Puedo hablar con, con la intervención el, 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 ese ajuste, ¿no? Porque, porque al final es un desajuste más que un ajuste, ¿vale? Y luego el tema del, del, del IBI. Del, del del IVA eh, tendré que hablar con la interventora porque son aplicaciones de normas. Ahí sí que ya no te puedo. Si ella dice sí, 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 no, no. Es decir, eso hay que verlo y tal. Con lo que haya eh, nada, sepamos algo, te contesto, ¿vale? Pero lo tengo pendiente. Sí que es verdad que está, ahora han entrado en cascada 10 o 12 peticiones, con lo cual, pues esto va moviéndose bastante rápido. Pero bueno, como todo, hay que ajustarlo al principio para poder desarrollarlo bien. Señor García, el. Las vallas que está comentando el señor concejal que están en la en el camino del antiguo en el camino del l'antic bocador sí que me agradaría que averiguara quién es la en este cas el encompetent per a poder llevar-les pe que sí que duen crema és prou de temps. Els mateixos jauradors li pegaren foc a la brossa que hi ha allí al costat i li varen pegar foc també a la valla. La valla està però està crema i és de veres que nosaltres sí que tenim per ahir passar la via dels motors de de lo que és els motors i les aus que van pintar és i sí que seria interessant que canvi en valla. Mire si és de la sequia real, mire si és de la direcció general de qui siga i que ho canvi. Vale? Eh, és eh, Valentín que la valla està mirant la llop últimament perquè hi ha en valla que també li han pegat el col i està volcada eh, i altres deixen, no? Jo volia saber, més o menys, estava entre la meva competència per veure si actuava moto o qui si actuava conselleria o qui siga, que, que havien fet això, val? però ho tinc en compte i els dic que damunt d'eva. Després el tema del, del parc, pues el procés encara ara està encara en procés de votació. Quan acabi es tindrà que fer eh, el seu, no sé, sea, es tindrà que reunir el jurat per a veure qui ha sigut el guanyador de, del concurs. Després del concurs, si sí, l'únic que te dona és una quantitat econòmica, però després hi haurà que dotar l'Ajuntament d'una quantitat superior, prou elevada, perquè segons el cost del projecte, sap vostè que un percentatge és per al projecte i nosaltres estimem que el projecte del parc estarà entre 1.800.000 i 2.000 milions. Jo deduís que el projecte costarà entre 80 i 90.000 euros aproximadament, que és un percentatge d'això dos milions, i jo crec que en aquest any, si farem el projecte, ja, ja estaria prou bé, este any, que és la pregunta que vostè ha fet. Quina partida demà a donar aquest any per al parc? Pues jo crec que si aquest any tenim el projecte ja estaria bé que és una partida i després a partir de l'any que ve pues, executar-lo. I si poder executar-lo antes, antes, eh? però bueno, ja li dic jo que no crec que, que sigui així. No? Senyora Sánchez. Sí, tinc eh, tres preguntes. Eh, M'agradaria saber si la coberta de l'escola del Patí té il·luminació i si no en té, si està previst poder-la incorporar en un següent edificant eh, o amb recursos de l'Ajuntament. M'agradaria també comunicar-les la necessitat també d'adequar els banys del pavelló eh, i si és possible, si tenen a la vista, demanar alguna subvenció per a poder adequar-los. I després, ja per acabar, sí que van comentar en comissió informativa que s'estaven preparant les memòries tècniques en el cas del Consell Escolar de l'Institut Enric Valor, sabem vostès que hi ha prou deficiències d'obra, tot i ser un centre rehabilitat no fa massa temps, però hi ha prou filtracions eh, i goteres. I sí que m'agradaria saber si ja estan redactades i si memòries tècniques o la sol·licitud de, de les actuacions per a deixar-ho tot preparat de cara al proper, a l'edificant 2 i bé, eh, pense que sí que es va córrer un rumor de que l'Ajuntament anava a finançar les escoles matineres eh, en setembre perquè jo també ho vaig escoltar per el carrer. El tema és que pot ser, s'ha fet, n'hi ha gent que ha confiat en que arribaria alguna subvenció i jo costejaria, ho dic, perquè sí que se fique sobre sobre el treball perquè en setembre a mi també em va arribar quasi, quasi com un projecte ja tancat i, i decidit, inclús en vies d'execució. De, per això li dic que seria, seria important per si n'hi ha més famílies que potser estiguen confiant en aquest projecte. I res més, si no ho tenen la informació ara, doncs me la passem per escrit. Respecte al tema del, del pavelló, desbaix del pavelló de la, de, del pavelló, és baix del pavelló municipal, que generalment pues, ho gasten més el, el bàsquet i gimnàsia, el que últimament ha fet és una inversió voltant de 34.000 euros per la pressió d'àudia que no n'hi havia i la caldera s'ha millorat. Vostè el que està demanant és una inversió de millora de baix del pavelló, pues se pot veure i se pot fer, però no ha, en aquests moments no n'hi ha ninguna línia guarda de la conselleria per a poder demanar aquesta subvenció. Sí que és de veres que el més important ja s'ha ja, ja solucionat, que era la mancança que n'hi havia o la pressió de, de S'ha canviat el que és la caldera i ja va bé. Respecte al tema de la coberta de l'escola del patí, estem ara en el millor moment per a poder demanar si realment no té la... Sí que està il·luminada, però igual no està tota la potència que realment necessitaria. ¿vale? Mire, eh, la tercera pregunta va lligada a la primera, que és sobre el tema de l'Enric Valor, de les filtracions que té d'Auia i tot allò que tenen els instituts de Silla. No sols els instituts. No les compte que el que és el Conservatori de Música, l'Escola d'Adults, l'Escoleta Infantil, eh, l'Institut Enric Valor, Sánchez Guarner, totes aquestes escoles que antes no estaven edificant un, ara sí que entren en edificant dos. Ja s'han reunit en tots ells, que els han dit que facin la carta jo és que dic la carta dels Reis Magos perquè tu primer demana i després ja veuràs el que te donen. Però jo sé que ho fiquen absolutament tot. Després de l'experiència de l'edificant tu no. Que uns eh, sempre ficaven poquet per lo que poguera passar i altres ficaven molt i al final ho donaren tot. Jo la moa, el meu consell que els doni l'altre dia quan ens van reunir va ser demaneu tot allò que tingueu que demanar i després a de llevar ja llevaran. d'acord? Però tant, estem en el millor moment ara, en ric valor per a poder demanar tot allò que necessite. Jo crec que estem una bona. Edificant dos, també inclou conservatori, l'escoleta infantil, l'escola d'adults i tots els instituts, cosa que antes no estaven. Ara és el moment de demanar i de millorar totes les instal·lacions que, que realment fa molts anys que no s'han millorat. Vale? Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, eh, jo li parlaré primer de coses puntuals i després alguna qüestió més general. Eh, mire, eh, ens han plantejat el problema que tenen també en el col·legi El Patí, en tot el tema de calefacció, perquè pareix ser que el que és la caldera li s'ha eh, trencat i no hi ha manera de reparar-la. Crec que l'última solució crec que ha sigut inclús facilitar les com unes estufes, uns, radi, radiadors, però que pareix que, evidentment, en això, no tenen, tenint en compte de l'horatge que que tenim en aquests moments, pues que no n'hi ha suficient per acabar el que són les aules i que per tant li demanarien que feren l'esforç per, a, per a poder solucionar el, el problema. Per una altra part, eh, els banys del Col·legi de Lluís Vives pareix que en el, el que són els banys d'infantil també hi ha algun bany que tenen eh, algun problema que, que ja des de fa un parell de mesos que, que no funciona i que també per això els demanem que, que intenten donar-li solució. ensegradaría también que se que explicaren cómo ha quedado el tema de eh, el colacho de Mercedes después de haber hecho la obra de reparación de todo el sostre eh, parece que el otro día eh, el, el aire que va a hacer algunos teules van en caure eh, quién sabe si pueden explicarnos quién ha sido el problema y si ya definitivamente está está solucionado si ya tienen la certificación de la obra de de, o el informe de l'arquitecte en el que definitivament estigui solucionat el, el, problema. Per una altra part, eh, els volíem comentar i eh, els volíem preguntar o demanar respecte a la peatonització del carrer El Perri, que ja ho vam parlar el mes passat, ens digueren que sí, que ja estava tot clar, eh, però ha passat el mes i de moment encara no s'ha fet l'actuació. Per tant, li sol·licitaríem eh, una vegada més que, que se faci ja definitivament l'actuació. Si tots els informes tècnics estan ja d'acord, eh, com vostè ens va dir en l'últim plenari, pues que se faci l'actuació per a la patronització del carrer Perri. Eh, per una altra part, sol·licitaríem eh, eh, que n'hi ha eh, algunes tarees que s'estan fent de jo crec que són de les que s'estan fent algunes de neteja des del processament d'algunes de, de àrees, eh, però s'han quedat algunes bolses de fem eh, per ahir. I en concret, en la rotonda, en la rotonda que és cap a València, eh, al costat, en el marge de la rotonda, n'hi ha una bolsa de fem mm, allí eh, que està tirada ja per almenys 10 dies. Per tant, li sol·licitaríem que de, demanen als servicis municipals que passen a, a replegar-ho i també noves de actuacions de, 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 del polígon industrial de l'Avinguda Espioca, pues, també del desbrossament que s'ha fet, pues, es en que encara n'hi ha restes per, per, allí, a part de que ha sorgit tota la brutícia que n'hi havia eh, en aquest lloc. Bé, per una altra part, eh, mira, li volia comentar respecte al tema del, del projecte del, del parc, Eh, mire, jo crec que això eh, és un clar exemple de lo que està intentant ser la, la seva política, perquè en aquest cas vostè se va comprometre en la legislatura, la campanya electoral passada, que aquesta legislatura se, ha, se anava a fer una inversió molt important en el parc eh, municipal de, de Silla, en el parc de l'estació, i eh, bueno, pues, acabant la legislatura, eh, aquesta inversió eh, no s'ha fet. Vostè s'ha tret el eh, del concurs d'idees, que ja ho havia anunciat alguna vegada, però bueno, al final tot s'està quedant en un anunci, en un concurs, ara en cas de que redactar segons ens digui l'informe de l'arquitecte, quan se trie qui és el guanyador del concurs d'idees, se va redactar l'avantprojecte, ni siquiera el projecte encara, l'avantprojecte, i, I, bueno, pues, eh, I ja vull ha contestat que efectivament del parc no se farà només que el projecte en el que queda d'enguany. De, I, sin embargo, vostè sí que va enviar, just poc antes, a la Fira de Sant Sebastià, una, va bussonejar tot el poble de Silla, on, mire, ja lo important no som els veïns, perquè vostè dirigia la carta a les cases. I vostè m'enviava un sobre que ja no dia el nom del veí, sinó que posava el nom del carrer i de la porta. O sea, sigui, ja els veïns, per pagar impostos, sí que recibim les nostres notificacions clarament, però quan vostè envia aquest tipus d'informació, ja no mos queda per el seu nom, sinó que mos diu Avinguda Alacant, número 68, porta tal. O sea, sigui, ja, no ja no som els veïns, eh? ja són les, les vivendes. clar però vostè que, que no han tingut temps per a posar els noms de, dels veïns que recebixen la carta, evidentment sí que n'hi ha una carta, com no, com sempre, en la seva foto. Eh? A tot color, en, en un tipus de full que ja el del paper de reciclatge se queda molt darrere, eh, fent totes les despeses eh, necessàries. Mire, jo eh, li demanaria que, que està, fent, està molt bé fer anuncis, ¿vale? però que els costos de la campanya electoral que se paguen vostès, que tenen una bona subvenció com a, com a grup municipal i que no utilitzen els recursos de l'Ajuntament per a, a pagar-se els gastos de la campanya. Mira, respecte al centre de salut, que encara no ens han posat a la nostra disposició el, de, el pla funcional, que suposa que té la conselleria i que, i vostè diu que ha vist, eh, Realment, eh, la solució que estan donant està, ja de partida està generant, està, està generant problemes eh, per el, que està suposant que s'ha que modificar el Pla General d'Ordenació Urbana. Mireu vostès, és una altra de, de, de les maneres que ha tingut esta, esta, legislatura en la que no ha intentat consensuar en la resta dels grups municipals eh, quines eh, solucions se podrien donar. I mm, bueno, pues, eh, directament va decidir, sense ningun tipus de, de decisió, eh, mm, conjunta de quina era la ubicació del, del centre de, de salut. Vostè parla de que està pressupostat en el pressupost de la Generalitat, eh, no més que una, una anualitat, però ja també li dic que això no és garantia de res, perquè vostè sap que n'hi ha centres de salut pressupostats eh, en el primer pressupost que varen fer vostès en el govern de la Generalitat per a l'any 2016 i a dia d'avui encara no s'ha no no s'ha o sea, no s ha posat ni una ratxola d'aixos centres de salut. Per tant, està, està bé, està bé que, que facin aquests anuncis, però eh, que queda un poquet eh, per, a, per a la campanya. I per una altra part, jo li demanaria també que respectara sempre la llibertat d'expressió. Eh? eh, en, en la, en la setmana abans a la Fira Sant Sebastià, eh, com vostè sap, se va celebrar uns dies de, de, de bous eh, on els representants de les penyes van penjar uns cartells que dia si sí als 8 dies de bous, si sí, el bou en si sí al bou serril, si sí, el bou en corda. I eh, vostè demanar que aquestes pancartes se llevaren. Eh, jo crec que eh, estiguem vostè d'acord o no el que volen les penyes taurines, eh, crec que deu sempre de respectar la llibertat d'expressió. Moltes gràcies. Un alcalde, a més de respectar la llibertat d'expressió, el que té que fer també és intentar apaciguar, intentar ficar calma, intentar no tindre friccions entre veïns i veïnes. Què li pareix a vostè si va Pagma i fica allí toros no? És es que la plaça de Bous la paga tot el poble. És es que tot el poble ha decidit que no n'hi ha que en de Bous. Tot el poble, quan dic tot el poble, és, una, és un referèndum. Això és una falta de respecte, el que vostè acaba de dir. Això sí que és populisme, el que vos està fent. Això és populisme. Mire, en este poble, i ara sí, mira, vaig a esplayar-me. En este poble se va fer una consulta popular en la que va votar, crec que van ser 3.200 persones. I es va decidir que no hi havia bo en volat, no hi havia bo en corda, i no hi havia 8 dies de bo, n'hi havia 6. I això va ser democràticament en l'any 2016. El eh? que no pot ser és, en unes instal·lacions que paga tot el poble, i mateixes persones que han votat en unes instal·lacions que paga íntegrament el poble que de sobte, cinc minuts antes d'un aconteciment, te fiquen a reivindicar allò que el poble ha decidit. Això sí que és anar en contra de la decisió d'un poble. Vostè? Li agrada? A la dictadura li El que no vol l'altre ho faig jo? Li agrada això? a mi no. El que jo vaig dir que no em pareixia correcte que la decisió d'un poble es ficaran en dubte i se ficaran en bancartes, perquè és la decisió d'un poble, no és la d'este alcalde, ni la de ningú regidor, ni la de ningú polític. I dona a repetir, però no... Mira, la veritat és que em pareixia tan ridícul que al final podia haver-les llevat perfectament, perquè la plaça la pagava el poble. Podia haver-les llevat, però dic, no val la pena. És que això no va a ningú puesto. I el que s'ha de donar compte la gent taurina, la gent que li agraden els bous, el que s'ha de donar compte és que té que respectar la decisió del poble i no posar, quan té un moment, l'ocasió i l'oportunitat d'anar en contra del poble. Perquè torna a repetir, imagines que allà arriba Pagma i m'han pena posar-me pancartes, Saber aliat, entonces. Per tant, jo crec que la falta de respecte és d'aquells que posen pancartes que no són democràtiques perquè la democràcia ha decidit que no volia això. Punt 1. Punt 2. Jo no sé de quin centre de salut me parla del 2007. Jo sé que el meu centre de salut, el que nosaltres hem parlat sempre així, el que en este, en este, en este espai eh, s'ha votat i s'ha aprovat, és el centre de salut de Silla. El centre de salut de Silla, que va aixir aproximadament fa cosa d'un any, i que en cosa de 7 o 8 mesos hem aconseguit una quantitat econòmica per a poder tindre un nou centre de salut de sí, Silla. Ja. Alguns es podrà aparèixer que en més de tindre dos en volen un, molt lícit, com el senyor d'Esquerra Unida, que diu en més de dos ne podien fer un, però bueno, això, és molt, això es pot debatir, d'acord? Però nosaltres decidirem fer un altre centre de salut que en aquell espai del poble on realment fa falta aquest centre de salut, perquè és l'espai del poble que més va créixer en un futur molt pròxim, al voltant de 5.000 o 6.000 persones. És sentit comú. Respecte al tema del sol dotacional, Antes de hablar, yo le li, li, li aconsejaría que parlara en Stagnix, o es pues que no se entera. Silla ja no té ni un sols metro de sol dotacional de sanitat, ni un sols metro. Per tant, ja on volgués anar, tindries que d'haver fet la mateixa, eh, la mateixa operació que has fet ara, la modificació puntual de qualsevol sol dotacional de silla per a que sigui de sanitat. Per què? Perquè sanitat no té recepció ni un metro si no és sol dotacional de sanitat. Però ho ha dit així per activa i per passiva. Igual vostè o no s'entera o no vol enterar-se, però li ho torna a repetir. L'espai on es va fer el nou de salut ha de ser el pai indicat, que és on més va créixer el poble de Silla i la modificació puntual del Pla General Urbanístic de Silla ho ha dit per activa i per passilla i per passiva que és el primer que es tenia que fer i això ho vaig a fer. Respecte al, respecte a lo que és el tema de la, del parc, eh, no li fiquen dubte jo no recordo haver tingut en un programa electoral que anava invertint en el parque. Em m'agradaria que m'ho ensenyara. Segur, igual sí que ho tinc a lo millor, però m'agradaria que m'ho ensenyara. Jo crec que no ho tinc. Tenia 10 punts, des de 10 punts sé el que tinc i el que no tinc, però el parc no estava. Si pot m'ho ensenyar ja està. No ho en dubte que a lo millor ho tinguera, però bueno, la magnitud d'aquest projecte de canviar tot el parc no se m'havia passat mai, sinó que ha sigut una reflexió, com vaig dir la tria en la presentació, no sé si vos tornarà la presentació, quan vingueren els equips d'arquitectes, que va ser una reflexió de dir, bueno, pues anem a invertir modificant-ho i millorant-ho i ficant-li parxes on hem de veure aprendre-ho seu en sèrio. Això va ser una reflexió, la van fer fa dos anys, no fa quatre. Per tant, jo no sé eh, d'on trobo vostè això. Mire, a mi no em fa falta fer campanya. A vostè igual sí. A vostè igual sí que t'han de suplicar en vots i t'han de suplicar coses. Jo no. No em fa falta. A mi la tria media dia uno, si jo alcalde quan comença la campanya i dic jo si jo, jo la comença el primer dia després de callar de xilatura però treballant. Jo campanya no tinc que fer. Si algun cara fica en dubte per què té que votar a Vicent o al grup socialista, escolta, jo no tinc que convèncer-lo després de vuit anys, en tota la humilitat del món. Crec que ja tot el món ens coneix, per tant, a mi no em falta ninguna carta per a fer campanya. La carta és sols per a que la gent sàpiga exactament lo important que és el que vote i el que tinga que decidir quin és el parc que vol. Igual a vostè sí que li fa falta fer campanya. A mi no em fa falta fer campanya. Per què? Pues perquè jo me'ls he tots dies a treballar. No soc ningú oportunista. D'acord? Respecto al tema de la venguda de Espioca, los restos de Netecha, pues sí, el otro día está que en todo lo que es la, la vía de la venguda Espioca de la entrada y a lo mejor, ni alguna bolsa que se ha quedado. de más Felipe, te que es responsable de Netecha, va al parle vos te y bolsa sabores porque está ahí. Sí, mira, efectivamente, Ventura. Eh... s'ha desglossat tot el que és l'avinguda de la Nacional del Terol, l'entrada de València a, a Silla, i és veritat, s'amuntonava tot en bolses industrials d'estes negres, igual com la Torre Espioca, o sigui, la Torre Espioca que diu l'avinguda Espioca, també. Sí que és veritat, a lo millor, replegant les bolses ixes, l'haig de deixar alguna. Vale? Això també, demà ho veuré on estan les bolses ixes, que peguen una altra volta i... Vale. I que ho veig, a millor eh, quedava alguna, algun fleco eh, per desbrossar, Y a lo mejor les ultimes anys que he Si saqueja algú alguna, se lleva de majestat, ja vale? Eh, també m'agradaria comentar-li el tema de Laura, la explicació de peches desamparats de les teules, a vos com està i se i Anna, a veure, això és una obra de la conselleria i, evidentment, quan passa, quan les dues vegades que ha passat el, el de les teules, jo aquí a infraestructures, en aquest cas al, al, al responsable, i són ells que porten. En el primer, la primera vegada que va acabar la teula sí que vol va dir que era possiblement d'un arbre que estava rosant. eh, s'ha anat a l'Ajuntament d'anar a tallar les rames i esta vegada han fet una revisió i amb altres no s'han res. És l'únic que puc dir l'obra, evidentment, l'obra està acabat, clar que està acabat. Està reparat, El mateix dia que passa, s'acordona, perquè no n hi haguera més problemes en xiquets, i vingué, jo que diria conselleria, vingueren, ho miraren, sí que es de veres que feia molt d'aire i mos digueren que era risc a pujar dalt, a mirar les teules i llevaren unes quantes que veien que estaven soltes i quan se pogué anar a portar una màquina i ho arreglaren l'únic que jo tinc sí. Respecte al tema del col·legi del patí, jo he estat en contacte amb la directora i amb els tècnics durant dos mesos, dos mesos de temps rere d'això. És una peça que és estrangera, el tema de la caldera, estan esperant-la, etcètera, etcètera, etcètera. Però estem rere d'ell, o sigui, no és que passem, sinó que moltes vegades se compliquen els manteniments més nerviosa que la tècnica, des d'Ajuntament no n'hi ha perquè està super nerviosa la dona de veure de la temperatura que està fent per als xiquets i que no és capaç de solucionar-ho, però no per ella, no per desídia, sinó perquè fa falta una peça que no arriba i una vegada arriba després n'hi ha que comprovar-la, etcètera, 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 però s'està realment. Eh, davant d'això, el que han fet, pues, eh, com jo dic sempre, des diners i això per les ocasions, doncs pues estufes, el que faig falta, però els xiquets tenen que estar calents. Però no és desídia, eh? I no és desídia i no, no sóc jo el mecànic que va allí ni el fontanero, no és desídia perquè vull defensar el treball dels tècnics que duen dos mesos treballant en això i jo sé que està nerviosa la, la tècnica i des d'ací tot el carinyo per a ella perquè és fotut, però és que no ho pot arreglar. Eh? I està comprovant -ho, i està anant un altre tècnic de la casa, el nostre fontanero, està duent una peça, etc etc etc. vale? Per tant, sí que s'està damunt d'això. Senyora regidora, eh, jo, el dels banys del col·legi de Luis Vives, diu que no funcionen. Pregunte-li vostè al director què és el que està passant, perquè jo és la primera notícia que tinc. Un consell escolar, a mi no m'han comunicat en ningú moment res. Però, de formes, jo tinc, estic en contacte amb ell. Demà tocaré, evidentment, miraré. Estranya. Respecte a la peatonalització de Perry, vaig dir que quan pogueren que oferen. feren. Per a mi no és una prioritat. Hi ha coses urgents, emergents, prioritàries, en aquests moments se farà, que potser se fa demà o se fa la setmana que ve, pues que se faci, però o sea, no he dit parem les màquines i pareu tot el que esteu fent, fent, per, a, per a fer això, es farà quan es puga. Es farà quan es puga. Jo l'únic que sé és que tots els informes estan a favor i que sí que és viable i no van a tindre ningú problema en tindre i ser carrer peatonal. I jo crec que ja li he contestat a tot. Ah, i no és una falta de respecte. Yo es que sentí cosas ridículas, pero el ficar una etiqueta en la casa es por la protección de edades. ¿De acuerdo? Pero tanto, es una falta de respeto. Y si a usted fique carrera de Rey y número 6, es una falta de respeto, que no fique Pepito Pérez Antonio, pues mira, qué vos que le diga. No, dices de, de tonterías, que estén para cosas más series. Vale, pues molmo ahorita todos chatotes y fins al mes que ve.